Molt bé, bona tarda. Bona tarda a totes i a tots. Donem inici a aquest ple, ja en format presencial per segona vegada, encara que guardant determinades mesures. I començarem amb un punt. Bueno, primer començarem amb l'acte i després farem el punt aquest. En principi, el primer punt seria l'aprovació de l'acte. Alguna qüestió en relació a l'acte? La donem aprovada per unanimitat? Molt bé, doncs quedaria aprovada per unanimitat. I passem al següent punt, que és una declaració institucional amb el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona, no? Que malauradament encara és preocupant a la societat. Un símbol de maduresa també de la societat és el fet que avui estigui situat aquesta qüestió al front de l'agenda pública i de l'agenda política de totes les institucions, però és evident que encara, malauradament, ens queda molt camí per recórrer. I avui, amb aquest dia contra la violència masclista, doncs el conjunt del ple i a través dels diferents portaveus del grup farem la lectura conjunta d'aquest manifest que començaré jo. Avui, 25 de novembre de 2021, commemorem el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència vers les Dones i volem que totes les accions i actes que es generin al voltant d'aquesta data s'entenguin a tots els dies de l'any. La lluita per una vida lliure de violències és de cada dia. En un món cada cop més accelerat i canviat, hi ha estructures que resisteixen, com són les causes que generen tots els tipus, formes i àmbits de les violències masclistes. Hi ha formes que evolucionen i altres que sorgeixen o es reconeixen, com ara ha succeït amb la reforma del 17-20-20 del 22 de desembre, que modifica i amplia la llei del maig del 2008, del 5 del 2008, del 24 d'abril, del dret a les dones a l'erradicació de les violències masclistes. Aquesta reforma introdueix noves formes de violència i nous àmbits com són la violència obstètrica, la vulneració dels drets sexuals i reproductius, la violència de segon ordre que consisteix en la violència física o psicològica, les represàlies, les humillacions i la persecució exercides contra les persones que donen suport a les víctimes de la violència masclista. La violència vicària, que inclou qualsevol tipus de violència exercida contra les filles i els fills amb la finalitat de provocar dany psicològic a la mare. De manera que, a més de la violència directa que reben els fills i les filles, en el context de la violència masclista, hi ha la finalitat de fer mal a la mare, essent un atemptat contra la maternitat i la infància. La violència digital, que està conformada per tots els actes de violència masclista i misogínia en línia comesos instigats o amplificats o agreujats amb l'ús de les tecnologies i de la informació o de la comunicació a plataformes de xarxes socials que afectin la dignitat i els drets de les dones. Aquests actuen causant danys psicològics i fins i tot físics. Reforcen estereotips masclistes, danyen la dignitat i la reputació, atenten contra la privacitat i la llibertat d'obrar de la dona, li causen pèrdues econòmiques i obstaculitzen la seva participació política i la seva llibertat d'expressió. I és aquesta violència masclista digital, és al mateix temps un tipus i també un nou àmbit, i lamentablement és urgent treballar-hi perquè totes les seves formes gaudeix d'una gran impunitat. Malgrat tot, no podem oblidar que les xarxes socials també són un instrument de suport mutu i sororitat. Esdevenen una forma de denúncia i visibilització de moltes formes de violència masclista. I per això cal potenciar les xarxes socials en perspectiva feminista perquè esdevinguin també instruments de conscienciació i supervivència dins el patriarcat. També es reconeix la violència en l'àmbit de la vida política i l'esfera pública de les dones. La violència masclista que es produeix en espais de la vida pública i política. Per últim, destacar l'impacte i la indignació que ens generen les violències sexuals, que ens sacsegen intensament. Des d'aquí, avui 25 de novembre, volem reiterar tot el suport i empatia amb les supervivents i el seu entorn.
no podem continuar consentint que les dones visquem amb por. Amb la nostra llibertat coartada per l'amenaça d'unes agressions sexuals que ja haurien d'estar desterrades d'una societat democràtica i lliure. Tot i avançar en la identificació i visibilització de totes les violències masclistes, queda un llarg camí en la conscienciació social de les mateixes, perquè dins el ventall de reaccions, la negació i l'actitud defensiva deixi de ser una actitud recurrent. Tampoc podem oblidar que cal activar i connectar el sentiment de responsabilitat amb els homes perquè de forma individual i col·lectiva assenyalin i s'allunyin de les conductes i actituds masclistes pròpies i dels seus iguals. Cal desobeir els mandats de la masculinitat més tradicional i dominant. Necessitem generar nous referents per construir milers de masculinitats responsables, lliures, igualitàries, diverses, inclusives i cuidadores. Només així, tenint aliances i complicitats, podem construir un teixit comunitari i una xarxa de recursos que siguin font de salut i qualitat de vida per a totes les dones i col·lectius oprimits d'aquesta societat. Necessitem entendre la cultura dels afectes i de les cures. Necessitem vincles segurs, respectuosos i amorosos, en tots els àmbits de les nostres vides. Com diu l'escriptora Bell Hooks, considerar l'amor com una acció més que un sentiment per acceptar la responsabilitat d'estimar. Estimar es realitza des de la llibertat, la igualtat i el respecte. Per tot això, a Viladecans, un any més, diem prou a les violències masclistes, no callis, no callem. Molt bé, moltes gràcies a tots i continuem amb aquesta lluita que, sens dubte, ens queda encara molt camí per recórrer. Esperem que queden aviat. El micro, sisplau. Molt bé, passaríem al punt 6, que és una altra declaració institucional per tal de reclamar Endesa, Telefònica i la resta de companyies amb infraestructures elèctriques i de telecomunicacions en el municipi que col·laborin i no dificultin les obres als carrers i espais públics de la ciutat. Té la paraula el senyor Martínez. Gràcies, senyor alcalde. Aquesta declaració institucional és el resultat d'una iniciativa en forma de moció del grup municipal PSC Viladecans, consensuada amb el resta de grups i posa de manifest l'acord unànim dels integrants al ple. Estamos delante de una nueva declaración institucional para reclamar a Endesa, Telefónica y el resto de compañías con infraestructuras eléctricas y telecomunicacionales de Viladecans que colaboren y no dificulten las obras en las calles y el espacio público para la mejora de la ciudad. Tenemos serias dificultades para la eliminación de cableado aéreo y postes en las calles que dificultan la movilidad y es por ello que invitamos y proponemos a todos los grupos políticos del Pleno Municipal de Viladecans los siguientes acuerdos. El primero, instar a Endesa y a las empresas distribuidoras de electricidad que faciliten la ejecución de las obras municipales de renovación urbana de Viladecans y que contribueixin económicamente y faciliten el soterramiento de los trazados aéreos i l'eliminació dels pals per a la millora de la qualitat dels seus subministraments, de l'accessibilitat i del paisatge urbà. Segon, instar a Telefònica i a les empreses de telecomunicacions que retirin tots els cablejats i suports obsolets i que contribueixin econòmicament i facilitin el soterrament dels traçats aèris i l'eliminació
dels pals per a la millora de la qualitat dels seus subministraments, de l'accessibilitat i el paisatge urbà. Tercer, traslladar a l'àrea metropolitana de Barcelona i a la Diputació de Barcelona el present acord i sol·licitar que els seus respectius plenaris prenguin acords similars al present i que en facin una divulgació entre els municipis que integrin els seus respectius àmbits de gestió perquè també s'adhereixin. Per quart, notificar en desdeia telefònica i com a cinquè, per notificar els departaments de polítiques digitals i territori i d'empresa i treball de la Generalitat de Catalunya. Gràcies. Bé, moltes gràcies. I passaríem al punt 6 de gestió, que és donar compte de l'informe d'avaluació del compliment dels objectius d'estabilitat pressupostària. Té la paraula la senyora Sánchez. Moltes gràcies, senyor alcalde, i bona tarda a tothom. Primer de tot, abans de passar al donar compte, tornem a recordar que en aquests moments l'Estat ha suspès l'aplicació de les regles d'estabilitat pressupostària. Tanmateix, això sí, segueix vigent la necessitat de donar-ne compte en el ple municipal. Recordem que aquesta suspensió de l'aplicació de les regles fiscals amb els anys 2020 i 2021 comporta que no existeixin uns objectius d'estabilitat per l'any 2021, perquè els càlculs es realitzen a efectes merament informatius i prenem l'última regla com a referent. Pel que fa a l'Ajuntament, es preveu un incompliment d'estabilitat pressupostària per valor de 1.293.764 euros, que en termes consolidats es preveu un compliment amb una capacitat de finançament de més de 3.600.000. La regla d'estabilitat pressupostària, segur que recorden, implicava la necessitat de cobrir les despeses de l'exercici amb els ingressos d'aquests i de corregir immediatament els possibles dèficits, i que la suspensió d'aquestes regles va possibilitar incorporar els romanents de l'exercici 2020 i poder-los gastar íntegrament amb aquest 2021. Per aquest motiu es produeix aquest dèficit de l'exercici. Recordem també que aquest incompliment és merament informatiu, atesa la suspensió de les regles fiscals. Per sort, l'Ajuntament va poder fer front amb les situacions del pla de reactivació local. També es compleix els límits d'endeutament. El nivell de deute viu de l'Ajuntament al final d'aquest tercer trimestre és de 11.383.919 euros, que representa un 15,43% sobre els ingressos corrents ajustats, consolidats de la darrera liquidació. El nivell de deute viu consolidat a final del trimestre és de 11.764.886 euros, que representa el 15,09% sobre els ingressos corrents ajustats, consolidats de la darrera liquidació. Això ens diu que les empreses responen de manera correcta amb aquesta línia, les empreses municipals. Com a conseqüència directa és l'estalvi en costos financers, això també s'ha de tenir en compte. I per últim, es compleix el període mig de pagament a proveïdors consolidat a 28-13 dies i al ser inferior al que la llei permet, que són 30 dies. L'Ajuntament, en concret, té 13,7 dies i en consolidat ens n'anem a 28,13 dies. També fa que l'Ajuntament s'assumi de manera positiva a que els proveïdors amb els quals hi treballa, sense que no tinguin cap prejudici amb el seu cash flow. Llavors, fins aquí. Moltes gràcies. Molt bé, tenen demanada la paraula el senyor de la Rosa i el senyor Martínez. Senyor de la Rosa. Gracias, señor alcalde. Bueno, solo decir que nosotros entendemos que habrá que esperar al informe del cuarto trimestre para tener una imagen mucho más fiel y más clara de cómo quedarán los parámetros de estabilidad del ejercicio 2021. Sin embargo, volvemos a advertir que está muy bien el dato del 15% de endeudamiento consolidado de este ayuntamiento, pero que como está muy lejos del 75% del máximo legal, que sí es necesario, se apueste por esta vía para las inversiones que requiere nuestra ciudad
para proyectos de mejora de servicios, les recuerdo, mejora de la iluminación, más instalaciones deportivas, supresión de barreras arquitectónicas, ¿para cuándo? Vivienda social, comercio local, proyectos de seguridad ciudadana y conciliación convivencial en nuestros barrios, etcétera, etcétera, etcétera. Porque al final no todo se arregla con subiendo el IBI. Muchas gracias. Muy bien, muchas gracias, señor Martínez. ¿No? Muy bien. Entonces, es de una conta, no hay votación. Si usted no vol afegir res més, señora Sánchez. No, molt bé. Passaríem al punt següent, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdits. Té la paraula la senyora Joana Sánchez. Moltes gràcies, senyor alcalde. En aquest expedient portem a l'aprovació 7 modificacions de crèdit finançades amb baixes de partides i amb aplicacions del romanent de tresoreria amb els següents punts. La primera mesura que fem és el finançament de la rehabilitació del carrer Salvador Allende amb recursos municipals com a conseqüència de la baixa del seu finançament per la Llei de Barris de la Generalitat i canvi de finançament de l'actuació. Són 770.000 euros que venen dels romanents i d'una subvenció de la DIVA per valor de 500.000 d'euros. El segon punt de modificació és el finançament de les obres de la urbanització de la Rambla Modulell amb modificacions de finançaments d'altres projectes. Bàsicament eren projectes d'adquisicions patrimonials. Aquesta modificació és d'1.155.340 euros i ve dotada d'aquests canvis en la partida d'adquisicions patrimonials. El punt número 3, el projecte d'urbanització de l'entorn de les escoles, en concret a la Matarga, per valor de 165.000, ve d'Alba Rosa, de la baixa del projecte. Això no vol dir que no continuarem fent inversions en Alba Rosa, lògicament, simplement és una priorització. També el punt 4 és adequació del local de la plaça Constitució per valor de 120.000 euros, també de la mateixa partida anterior. El punt 5, projecte d'instal·lacions de les fotovoltaiques en sostres municipals per valor de 363.390 euros. El punt 6, la posada en marxa de l'oficina estratègica de Viladecans 2030 per valor de 23.000 euros. I el punt 7 és l'adquisició del mobiliari per la nova ubicació de serveis socials a Can Palmer per valor de 72.600 euros, també amb baixes d'altres partides, que algunes simplement han tingut un endarreriment en la seva gestió i d'altres és un canvi com el de la compra d'algunes inversions que estaven previstes i que al final no se'n portaran a terme. Fins aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Tinc demanada paraula la senyora Lligada, la senyora de la Rosa, el senyor Martínez. Senyora Lligades. Senyora Lligades. Sí. Bé, nosaltres no estem en contra d'on es reassignaran els diners. En general, en termes generals, no hi veiem cap problema a destacar. Però votarem en contra d'aquesta proposta perquè no entenem com reassignen les partides, no entenem quin plantejament fan a l'hora de fer les inversions i els hi venim dient des de fa molts anys. O sigui, com pot ser que el Barrosa, que és un dels barris més malmesos, que tenen més dificultats, les voreres fetes un desastre, els contenidors tenen un problema, tot és un barri que calen moltes inversions, com pot ser que es deixin que diguin que fan una reassignació de prioritats i aquests diners que estaven destinats per l'Alba Rosa ara es destinaran per una altra cosa. La Rambla, una altra de les qüestions. Abans de les eleccions municipals va haver un procés participatiu, s'havia de fer un gran projecte, ara s'ha fet una segona tongada d'aquest procés participatiu i ara ens diuen que assignaran més d'un milió a aquesta partida. Perfecte, per fi. Nosaltres portem anys dient que s'ha de repensar la Rambla i se li ha de donar una nova vida i una nova cara i una nova funcionalitat. Anem tard, però és que agafen els diners de coses que encara anem més tard. El 2019 van tancar el mandat fent
una modificació de crèdit en la qual reservaven diners pel tema de Cal Menut i pel tema de Can Ginestar. 2019, tanquen el mandat amb això. Nosaltres hi vam donar suport. Per què? Perquè eren mesures i propostes que entenem que són necessàries per a la ciutat. Fa més de 2 anys que tenen aquests diners reservats i ara resulta que no executaran això i ho derivaran a la Rambla. Ens hem de creure que els diners que ara destinen a la Rambla d'aquí 2 anys no els tornaran a reassignar amb un altre projecte i així anar tirant pilota endavant? Clar, ens trobem unes anades i vingudes amb aquestes qüestions que no entenem. No entenem la manera que tenen de prioritzar. No entenem que quan per fi posen fil a l'agulla i reserven diners per projectes importants per la ciutadania, després passen els anys i resulta que tornen a fer un canvi de cromos. No podem compartir aquesta modificació de crèdit perquè no compartim com gestionen els recursos. I per això votarem en contra. Gràcies. Moltes gràcies, senyor de la Rosa. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, lo he dicho, una nueva modificación, otro ejercicio de trilerismo presupuestario y de cómo se utiliza el presupuesto para hacer política ad hoc según el momento, vamos. Fíjense que no entraremos ni en el detalle de las modificaciones, tampoco por no repetirme, ya les ha dicho la señora Lligadas en este caso. Bueno, solo hacer mención que en esta modificación del presupuesto ya finiquitan los 300.000 euros que quedaban del remanente de tesorería. Sí, aquel remanente incomprensible remanente de 18 millones de euros que quedaron sin utilizar en el ejercicio anterior y que suponía una cuarta parte del presupuesto municipal. En fin, les recuerdo lo que ya les dijimos en el pleno pasado. El presupuesto es el compromiso que ustedes adquieren con nosotros, con el resto de ciudadanos de Viladecans. Pero con este modus operandi es muy difícil creerse su presupuesto, porque al final es un presupuesto fantasma. Muchas gracias. Bueno, muchas gracias, señor Martínez. Gracias. Com ja s'ha dit, nosaltres evidentment tampoc estem en contra de que veïns puguin ser beneficiats d'aquestes assignacions que no, en principi no tenien, però Podemos en este punto votaremos en contra por unos motivos muy sencillos. Para nosotros estos movimientos de caja reflejan de forma pasmosa 3 cosas. Una falta de previsión, una falta de planificación y un cambio de prioridades. Proyectos que no se ejecutan ni material ni presupuestariamente y en este sentido estamos hablando de más de 2,5 millones de euros, que hacen referencia a las carencias de las que hablábamos al principio y que pasan a financiar otros proyectos mientras que se dejan a medias compromisos con la ciudadanía que viven en diversos barrios de nuestra ciudad y que no terminan de ver cumplidos. En pocos días tendremos un pleno extraordinario para debatir los presupuestos que definirán a nuestra ciudad durante el próximo año y tendremos que mirar muy detenidamente cómo se distribuirán los recursos públicos y cómo se cumplirán todos los compromisos adquiridos. Muchas gracias. Bueno, muchas gracias, señora Sánchez. Sí, gracias. Señora Lligadas, Alba Rosa és un barri que ens importa moltíssim, és un barri que coneixem, de fet, avui. Avui hem fet un al·legat, una petició a que les companyies com Endesa i Telefònica ens ajudin realment a eliminar que tenim més de 400 pals distribuïts per la zona, en la qual cosa ens ajudaria moltíssim per treballar tot aquest aire. Això no vol dir que quan s'endarrereixen les partides per alguna situació, vostès han parlat d'anades i vingudes, que no entenen com prioritzem, que passen els anys i el que fem és un canvi de cromos, jo crec que és una mica frívol, parlar de partides econòmiques pensant en canvi de cromos. Però bueno, està en la mateixa línia que Ciutadans, que parla de trilerisme presupuestario y presupuesto fantasma, no sé, als calificatius. És un presupuesto que sí que sap on va i és un presupuest que entén la situació de la ciutat fins al punt que quan ha vingut una situació de crisi sanitària ha tingut la capacitat de modificar el seu camp d'acció. Això significa partida econòmica, però és que significa també més coses.
No és només les partides econòmiques el que es modifica en un PRL. Vosaltres podeu entendre que darrere d'un pressupost hi ha persones que estan treballant amb aquesta feina, que cal fer un canvi absolut en el viratge de com ens belluguem. Intentes canviar a l'organització per prioritzar per la ciutat? O és que no estan vostès d'acord en que quan hi ha una situació de crisi ens hi enfoquem en aquesta situació i donem resposta? Pues n'hi ha les mans que n'hi ha amb aquest ajuntament. Intentem i creiem que aconseguim poder donar el màxim de prioritat allà on pensem que fa falta. No és una falta de previsió els moviments de caixa. És un reajustament, és flexibilitat, és ser, estar al dia intentar d'escoltar a la ciutat què és el que li passa i nosaltres posar el servei en la nostra organització i darrere d'aquesta organització pues, les partides que puguin correspondre. Però evidentment les partides en alguns casos n'hi ha una modificació més intensa, però d'altres simplement és un breu ajustament per a aquesta situació que es donarà en un futur. Ho podran veure en el proper ple. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Paraules normalment. Senyora Lligades. Senyora Lligades. Pot vestir-ho com vulgui, però hi ha demandes que són històriques d'aquesta ciutat que no s'estan executant, que finalment havien reservat diners per començar a posar fil a l'agulla amb això, com per exemple també amb el tema dels jardins de Magdalena Modolell, i no ho faran, i ho estan canviant per altres partides. Utilitzar canviar de cromos no crec que sigui ofensiu pel contingut de les partides, és senzillament una manera col·loquial d'expressar-ho. Res més, no hi ha més, i no entenc què ve a tomb quan estem parlant d'una modificació de crèdit que fiqui aquí el PRL i fiqui aquí les prioritzacions de la Covid i no sé quantes coses més. Estem parlant d'unes partides molt concretes que estaven assignades a unes qüestions molt necessàries per la ciutat i que les canvien. Ja està, és això. I nosaltres no podem donar-hi suport. Gràcies. Moltes gràcies, senyor de la Rosa. Sí, gràcies, senyor alcalde. Este modus operandi no és nuevo, no és inherente a la crisi del Covid. Esto ya lo hacían en ejercicios anteriores, antes de la crisis del COVID. Esta cosa de remanente tesorería y luego ir modificando el presupuesto durante el año. Pues eso no es nuevo. Entonces yo insisto, sí, trilerismo político o falta de planificación, usted elige. Yo no me quedaría con ninguna de las dos. Porque dejar de ejecutar 18 millones de presupuesto para luego ir modificando al año siguiente, bueno, pues cualquiera de las dos puede ser. Nosotros no tenemos duda de que son decisiones políticas lo que propicia esta nueva modificación del presupuesto. No pasa nada, es una forma de hacer. Ahora sacan las partidas, se decía antes, ¿no? De jardines de Magdalena Modolell, Montserratina, La Rosa, en fin. Y nosotros no nos gusta esta forma de hacer y es su modelo y nosotros no seremos cómplices, evidentemente. Entonces, por eso votaremos en contra. Muchas gracias, señor Martínez. Bueno, de las 7 partidas, pues bueno, solo me referiré a una pues, que quizá pues, es la que más llama la atención. Yo creo, en nuestro grupo, creemos que no se deben retrasar unas obras que se han sido iniciadas, ¿no? También explíquele usted a la ciudadanía que hemos empezado unas obras y que estos movimientos y cómo se puede entender los ciudadanos de Viladecans como hemos iniciado una cosa y ahora la paramos, porque tal, hay que hablarles en un idioma pues coloquial que lo puedan entender, porque esto no dejan de ser ejercicios contables. Entonces, pues claro, hemos de ser más accesibles a la ciudadanía y pues bueno, si una cosa está empezada, lo que quiere la ciudadanía es que se acabe y que no se eternice. Estamos muchas gracias. Bé, moltes gràcies, senyora Sánchez. Si vol. Gràcies. Jo de vegades tinc la sensació que no m'ha d'explicar bé o vostès no m'escolten bé. Com els he detallat, aquestes 7 modificacions
que estan finançades estan basades en uns eixos definits a l'agenda urbana de Viladecans, que vàrem aprovar en sessió plenària del mes de setembre passat, i on es definim com a objectius estratègics la definició d'un model urbà que fomenti la capacitat de l'equilibri urbà i la dotació de serveis bàsics, que fa necessària la dotació del pressupost per desenvolupar accions com la de rehabilitació del carrer Salvador Allende, el projecte alineat amb els objectius 2.1 de l'agenda urbana de Viladecans, que va ser també aprovada pel ple municipal en aquest mes, on hem buscat nous recursos d'altres per finançar aquests projectes dotats per terminis d'execució no han estat possible finançar-lo amb la llei de barris. En quant a la primera fase d'urbanització de la Rambla Modolell, que em feien referència a aquest projecte, que té una dotació total de 2,4 milions d'euros i que estem desenvolupant en una participació de tots els agents de la ciutat implicats en el projecte, claríssimament un projecte participatiu, donat que aquest projecte és prioritari per a la transformació de la nostra ciutat, és un projecte que financem amb baixa de projectes que no es desenvoluparan en el 2022 i pel qual cercarem finançament per desenvolupar-los en exercicis posteriors, projectes com l'adquisició de terrenys o la redacció de projectes de Can Ginestà. El projecte d'urbanització de l'entorn de les escoles, a Matarga en concret, és finançament amb recursos de provenients de la priorització de les accions de la millora de la Rosa, que com els he dit és un barri que continuem invertint, com el carrer Ginestar o la millora del seu enllumenat i accessos. En aquest apartat hem analitzat les possibilitats de desenvolupament de les obres en aquesta part tan important de la nostra ciutat i hem garantit que tenim els recursos necessaris per les obres a realitzar durant l'any 2022. Utilitzem els recursos pressupostaris que no ens caldrà utilitzar el 2022 per finançar aquesta actuació i el projecte d'adequació del local de la plaça de la Constitució, on instal·larem la primera prova del que volem que sigui la nova biblioteca de Can Ginestà. L'aposta decidida per fomentar la reducció d'emissions de gasos amb efectes hivernacles, segons l'objectiu que també vostès coneixen, el 3.2 de la nostra agenda urbana, això ens facilita una major dotació dels projectes d'instal·lacions fotovoltaiques amb edificis municipals i que financem en gran part amb els recursos que volíem destinar perquè les desenvolupés el Consorci Vilabat. En aquest apartat es preveia que part de les accions a desenvolupar pel Consorci fossin justament aquelles adreçades a la transició energètica. Crec que és important escoltar a Europa, que parla d'un sortir de la crisi amb més resiliència, amb més ecològic i amb més transformació digital. I en aquest cas ens centrem en la transició energètica, però les integrem en aquesta acció per poder completar el finançament d'una actuació on en total invertirem més 10,7 milions d'euros. I finalment, dos projectes que els torno a dir que volem començar a desenvolupar el més aviat possible: la posada en marxa del nou equipament de Can Palmer, on situarem els nostres serveis socials, jo crec que aquí estarem tots d'acord, per donar una atenció de major qualitat als nostres ciutadans i ciutadanes, i que gràcies a la reducció dels terminis de les obres podrem posar en marxa properament. Té un sentit els canvis. L'adquisició del mobiliari la volien realitzar l'any 2022 a càrrec del pressupost del 22, però creiem que és necessari accelerar la seva inversió. Amb aquesta dotació la podrem posar en marxa molt més aviat, i la posada en marxa també de l'oficina que ens ha de permetre monitoritzar tots els projectes de la nostra agenda urbana. No té sentit posar projectes en marxa i no monitoritzar-los, perquè allò que no monitoritzes és molt difícil que ho puguis millorar. Aquests dos darrers projectes el financem en sobrant d'altres partides per projectes ja executats o en execució, pel que ens ha sobrat de dotació pressupostària de l'any 2021. És tot, gràcies. Moltes gràcies. Doncs hem manifestat ja el sentit del vot favorable als equips de govern i en contra d'Esquerra, Ciutadans i Podem. Molt bé, passem al punt 8, que és donar compte de la contratació del senyor Carles Ferrero Ramírez en la modalitat laboral d'alta direcció. Com sabem, substitueix a la persona que desenvolupava el lloc d'Empresa Innovació que va marxar. Hi ha alguna paraula, alguna qüestió en aquest punt? Molt bé. Passaríem al punt 9, que és aprovar la modificació de la plantilla de l'Ajuntament de Viladecans. Té la paraula la senyora Sánchez. Moltes gràcies, senyor alcalde. En aquest expedient portem a l'aprovació la modificació de la plantilla
creant una nova plaça en règim laboral d'arquitecte superior. Aquesta nova plaça es crea per donar un compliment a la sentència 322/2021 del Jutjat Social 25 de Barcelona, declarant que la relació laboral de la treballadora municipal Raquel Carnero havia de ser de caràcter indefinit i no fix laboral. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Alguna paraula en aquest punt? El senyor Martínez, volia dir, sí? Moltes gràcies. Hola? Sí, gràcies. En aquest cas, únicament volem posar de manifest la necessitat de que l'administració pública sigui rigorosa amb lo relatiu a les relacions laborals. L'administració pública no pot replicar les pràctiques més fosques d'algunes empreses privades, negant drets laborals que després han de reconèixer i restituir els juzgats, com ha sigut aquest cas. Ens alegrem de que la treballadora hagi pogut guanyar el seu lloc de treball, encara que ho hagi sigut mitjançant un procediment judicial que de ben segur no va resultar ni senzill ni agradable. Per tant, votarem a favor. Bé, moltes gràcies. No sé si la senyora Sánchez vol dir alguna cosa. Sí, moltes gràcies. Doncs li vull explicar, perquè crec que falta informació, que tant la senyora Carnero com una altra senyora que també hi treballa a casa, no, no duraré el nom, és I.M., són dues arquitectes que han estat treballant durant més de 3 anys en contracte per obra i servei, per tard de resoldre la seva situació, donada la continuïtat necessària de la seva tasca, els vàrem oferir ja fa 2 anys un procés de funcionalització de la seva plaça, a la que la senyora M va acceptar i avui és funcionària interina, però la senyora Carnero no la va acceptar, ja que volia el seu reconeixement com a indefinit no fix, a condició que només es pot reconèixer judicialment. Per tant, la nostra voluntat ha estat sempre la consolidació d'aquestes places i volem posar de manifest que sigui que no hagi estat un procediment judicial. Moltes gràcies. No sé si vol parlar. Molt bé. Doncs passem a la votació. Algun vot en contra en aquest cas? Abstencions? Abstenció? Abstenció de Ciutadans, Esquerra i Podem? A favor? A favor. A favor, molt bé, doncs queda aprovada, per tant, amb el vot a favor de l'equip de govern i de Podem i l'abstenció dels demés grups. Passem al punt següent, que és de l'àrea d'espai públic, que és aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Viladecans al Pacte Nacional per la Mobilitat Segura i Sostenible. Té la paraula el senyor Mazón. Gràcies. Portem a aprovar aquest ple a l'adhesió de l'Ajuntament de Viladecans al Pacte Nacional per la Mobilitat Segura i Sostenible. El passat 19 de gener del 21, el Govern de la Generalitat va aprovar aquest pacte per fomentar una mobilitat segura i sostenible entre el 21 i el 2030, entre el 2021 i el 2030. L'objectiu d'aquest pacte és garantir una transició cap a una mobilitat que ha de ser segura, sostenible, compromesa amb la lluita contra el canvi climàtic, que millori la qualitat de l'aire, saludable, connectada i automatitzada i sense víctimes mortals ni ferits greus o en seqüeles al llarg de tota la seva vida. Per aconseguir aquests objectius o aquesta missió, hi ha objectius estratègics que són bàsicament reduir el 50% de les víctimes mortals l'any 2030 respecte a les que hi havia el 2020, assolir la visió zero l'any 2050 amb conductors i conductores que compleixin la normativa i utilitzin correctament els sistemes de seguretat circulant per carreteres de l'estàndard i de qualitat. Promoure la mobilitat més sostenible, saludable i connectada entre si i autònoma, això és important. I sobretot també com a objectiu estratègic és la millora de la qualitat de l'aire, com a objectiu també estratègic d'aquest pacte. Per fer això es defineixen uns eixos, entre els quals podem, 6 eixos, entre els quals podríem dir doncs, que és repensar l'espai públic, adaptar les polítiques de seguretat viària a la ciutat, crear estratègies de sensibilització i educació per a la ciutadania, entre d'altres, crear cooperació i estratègies entre diferents sectors implicats, etc. I bàsicament aquests objectius cal fomentar doncs, els modes de transport públic no motoritzats i no dependents de combustibles fòssils, una mobilitat més activa i sobretot una promoció del transport públic. Demanem el vot favorable per dirigir-nos a aquest pacte, bàsicament perquè és un pacte que creiem que està molt alineat amb la línia política d'aquest Ajuntament,
els projectes que estem desenvolupant des de l'Ajuntament, des del Govern, doncs, encaixen perfectament amb aquestes, perdó per la veu, però amb aquesta línia que defineix el pacte. Per exemple, doncs, la línia, el tema de la connectivitat ciclable, carril bici, ciclocarrers, les noves línies d'autobús que vindran, la 245, que també és una transformació per fomentar una mobilitat més sostenible, el repensar l'espai públic, doncs, encaixa amb la naturalització de la ciutat, la lluita contra el canvi climàtic, el PACES, el Pacte d'Alcaldes pel Canvi Climàtic, l'Agenda 2030, la zona de baixes emissions, i així un llarg, etc. Per tant, pensem que el que estem fent des de l'Ajuntament, ara i en els propers anys, fins al 2030, encaixa perfectament amb aquest pacte, i per tant és una declaració d'intencions, doncs, a sumar-nos i treballar per aquesta mobilitat més segura i sostenible. Per això demanem aquest vot a favor. Bé, moltes gràcies. Tenen la paraula en aquest punt el senyor Montmany, la senyora Torres, el senyor Martínez i la senyora García. Senyor Montmany. Gràcies, senyor alcalde. Bé, en primer lloc, congratular-nos i felicitar-nos perquè vosaltres acteu tots aquests objectius i perquè nosaltres ja ens hi afegim també i ja ens hi puguem afegir i que puguem treballar junts. Nosaltres, des de sempre, el grup d'Esquerra Republicana hem estat molt amatents i fent propostes en positiu sobre temes de mobilitat perquè és un tema que veritablement ens interessa i ens commou i volem veritablement que sabem que és una ciutat complicada en tema de mobilitat. Viladecans sabem que encara falta moltes coses per fer, que ens adherim a aquest pacte demostra que hi ha voluntat de fer-ho, però aquí no s'acaba tot, sinó que aquesta voluntat també s'ha de veure com s'implementa, com es treballa i de quines maneres ho fem. Nosaltres sempre estarem oberts a col·laborar i a fer propostes en positiu, però també us exigirem que us hi poseu, perquè senzillament, fa dos anys ens vam adherir també al pacte de la bicicleta de la Generalitat. No tinc la sensació de que s'hagi treballat en aquest sentit a nivell de mobilitat. Potser és una sensació, ja ho dic, però bé, nosaltres hi votarem a favor i tornarem a insistir en el del pacte de la mobilitat, de la promoció de la bicicleta i amb el pacte de la seguretat de la mobilitat, perquè els objectius evidentment que són compartits. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Torres. Gràcies, senyor alcalde. Bé, actualment la mobilitat a les ciutats és una qüestió que pren especial rellevància en el debat social i també polític per moltes raons. Raons com les transformacions de les ciutats, l'aparició de nous dispositius o vehicles per desplaçar-se, però també, i molt important, per la necessitat de preservar el medi ambient, evitant la contaminació atmosfèrica i també acústica que cada cop és més gran a les ciutats. També disminuint, com ja ha comentat el senyor Mazón, l'ús dels combustibles fòssils, entre d'altres. Sens dubte, cal que la mobilitat sigui sostenible, segura, saludable. I abans, senyor Mazón, se li ha oblidat afegir un qualificatiu, que és molt més que un qualificatiu, és la mobilitat inclusiva. Tot plegat constitueix un repte, un gran repte. Un gran repte que ha d'anar necessàriament acompanyat d'un important canvi social i cultural. Per fer-ho possible, des de Ciutadans coincidim en la necessitat de que totes les administracions s'impliquin i actuïn de forma coordinada i cooperativa. En aquest sentit, avui, com ha comentat, porten a ple com l'aprovació de l'adhesió al nostre Ajuntament al Pacte per la Mobilitat Segura i Sostenible, aprovat pel Govern de la Generalitat, un document estratègic amb una visió de futur en vigència durant els propers 10 anys. Des de Ciutadans compartim plenament els objectius estratègics del pacte, com s'ha comentat, reduir el 50% de les víctimes mortals l'any 2030 respecte al 2020, assolir la visió zero l'any 2050 en conductors i conductores que compleixin la normativa i utilitzin correctament els sistemes de seguretat circulant per donarem suport al pla. Ara bé, creiem que la gestió de la mobilitat urbana a les ciutats no pot portar-se a terme amb una visió generalista, donat que cada ciutat té la seva casuística. És a dir, no cal gestionar de la mateixa manera la mobilitat d'una ciutat com la nostra, Viladecans, amb la mobilitat d'una ciutat com Barcelona. Els grans problemes de mobilitat que patim avui dia els viladecanencs i els viladecanenques probablement tampoc són comparables amb els problemes de mobilitat que tenen els ciutadans i les ciutadanes que viuen a Vegas. D'altra banda, no només és primordial adequar-se a la casuística de cada ciutat, sinó també actuar amb previsió i decisió. A diferència del que va passar amb l'elaboració de l'ordenança de circulació, que em sembla que abans també ha comentat el company,
d'aquest Ajuntament, que va arribar tard i amb algunes qüestions, com per exemple que des de Ciutadans vam posar sobre la taula com l'estudi d'una assegurança obligatòria en el cas dels vehicles de mobilitat personal com els patinets elèctrics i que vostès van rebutjar sense contemplacions, suposem que probablement avui miraríem la mesura considerant tots els accidents que hi ha i que han hagut amb altres ulls i fins i tot seríem més flexibles en el debat precisament per afavorir una mobilitat a més de sostenible, segura. Per acabar, m'agradaria refermar el nostre compromís amb el repte d'aconseguir una mobilitat sostenible, segura, saludable i inclusiva a la nostra ciutat i, com he comentat anteriorment, donarem suport a aquest punt. Gràcies. Vale, moltes gràcies. Senyor de la Martínez. Gràcies. Ja, estava de la Rosa, com estem... Ja m'estava acostumant al senyor de la Rosa. Senyor Martínez. Moltes gràcies, senyor alcalde. Nosotros, como no podía ser de otra forma, estamos de acuerdo con las líneas estratégicas del Pacte Nacional para la Movilidad Segura y Sostenible. Para nosotros, esto no es solo un compromiso ideológico con la transformación de las ciudades para que vuelvan a ser inclusivas y respetuosas con el medio ambiente y con las personas, sino que también es un compromiso con Viladecans, como una ciudad de futuro para sus vecinas y vecinos, amable, accesible y sostenible. Uno de los principales objetivos de este Plan Nacional, además de la lucha contra el cambio climático, es la reducción de la mortalidad y las personas heridas graves a consecuencia de los accidentes de tráfico, lo que añade un punto más a la necesidad de pacificar nuestra ciudad. Ahora bien, estamos acostumbrados a las adhesiones a pactos con grandes declaraciones de intenciones, que después quedan en un cajón. Uno de los requisitos para adherirse a este pacto es presentar un plan de acción o que se presente uno ya aprobado que contenga medidas derivadas de los ejes estratégicos del Pacto Nacional. Nos ha llamado especialmente la atención que este Gobierno presenta el Plan de Movilidad Urbana de Viladecans, el cual tuvo su aprobación inicial en el 2014 y fue aprobado definitivamente en el 2016 y que, según consta en su propio programa de actuaciones, tiene vigencia hasta el 2018 y que a partir de aquí debería ser revisado. El PMU no está publicado en la web de transparencia ni tampoco en las memorias anuales, compromiso también recogido en el programa de actuaciones. Tampoco existe, o no nos consta, que haya un estado de ejecución. No se ha puesto en marcha el Observatorio de la Movilidad en Viladecans, propuesto precisamente para ser el órgano encargado del seguimiento de la ejecución de este PMU. En lo que va de legislatura, que comenzó en el 2019, no hemos tenido ninguna convocatoria relativa a este PMU. ¿Qué ha pasado, por ejemplo, con los caminos escolares, que no solo están recogidos en el PMU, sino que también se aprobó un acuerdo entre todos los grupos para estudiar su implementación en el 2018? ¿O con las actuaciones para el barrio de Albarrosa, que además de tener su propio plan de barrio, está contemplado en este PMU, pero, lejos de cumplir los objetivos, se paralizan y se destina su presupuesto, no ejecutado, a otras actuaciones, como hemos hablado en un punto anterior? Podríamos seguir preguntando actuaciones previstas y no realizadas porque, repito, no tenemos ninguna memoria ni estado de ejecución. ¿No creen que nos merecemos como ciudad debatir y actualizar nuestro PMU acorde a las nuevas políticas, nuevas necesidades, nuevas prioridades y nuevos retos en materia de urbanismo y movilidad que se nos presentan casi una década después de su redacción en el 2014? Nosotros, que esto sería lo deseable para que nuestra adhesión a este pacto, que compartimos profundamente y lo reconocemos como necesario, sea con la firme voluntad de cumplir los objetivos estratégicos que se exigen. Con esta adhesión, y tal como se nos presenta, lo que interpretamos es que este Gobierno de Viladecans quiere cumplir con un mero trámite sin un compromiso real. A nosotros nos gustaría votar a favor de esta adhesión, pero también nos gustaría que el equipo de gobierno de Viladecans se comprometiese a presentarnos una memoria de ejecución de este PMU, que se plantee una revisión y actualización del mismo y que se nos incluya en su elaboración para presentar propuestas y que el nuevo PMU incluya actuaciones y presupuestos con el objetivo de cumplir las líneas estratégicas del Pacto Nacional. Gracias. Muchas gracias, señora García. Sí. Evidentment, nosaltres donarem suport a l'adhesió al Pacte Nacional per la Mobilitat Sostenible i Segura, perquè de fet el pacte el que planteja és donar resposta amb la mobilitat que actualment tenim plantejada amb la mobilitat i que ens obligaran a introduir a les nostres ciutats canvis en la gestió i també en els nostres hàbits. Evidentment, des del grup de Viladecans en Comú considerem
que la millora de la mobilitat quotidiana mitjançant la incorporació de criteris de sostenibilitat, eficiència i seguretat n'és cabdal per les estratègies dels governs en relació al compromís amb la lluita contra el canvi climàtic i per millorar la qualitat ambiental de la nostra ciutat. Les dades ens indiquen que a Viladecans el transport és el responsable del 50,15% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle i que el 30% dels nostres desplaçaments encara els fem en vehicle privat. També és veritat que la gent de Viladecans fem més del 50% dels nostres desplaçaments en peu o a bicicleta i que estem per sobre de la mitjana del conjunt de l'àrea metropolitana, que és d'un 43%. Amb alguna cosa hauríem de brillar. Des del nostre grup continuarem treballant i impulsant les accions que s'orientin a construir una ciutat més passejable, més saludable i per aconseguir rebaixar les emissions de CO2, que és possible que les mesures que ens proposen l'adhesió del pacte ens ajudin a portar-les endavant. Així que, evidentment, votarem sí. Tram que no vam poder fer fa 4 o 5 anys, que és el que és unir Viladecans amb el Remolà i del Remolà fins a l'aeroport per poder anar al carril bici fins al riu. Això és perquè en les reunions que hem anat amb aquest pacte de la bici, doncs hem pressionat o hem dit el que creiem que era important per aquesta Eurovelo passés per Viladecans. I els companys de Podemos, jo crec que no té a veure una cosa amb l'altra. L'argumentació que heu fet, el pla de mobilitat urbana s'ha de reformar, s'ha de renovar. Em sembla que Esquerra Republicana fa uns mesos va preguntar una pregunta en aquesta línia i ja se li va dir que ara mateix la prioritat està en definir la zona de baixes emissions, que és el que tenim més urgent i que és una obligació legal que tenim, i en base a aquest pla de baixes emissions remodelarem i plantejarem una revisió del PMU en el qual, evidentment, doncs, comptarem amb tots els grups municipals perquè puguin opinar i sàpiga una mica què va aquesta remodelació. Molt bé, moltes gràcies. No sé si hi ha alguna paraula més. Senyor Martínez. Gràcies, senyor alcalde. Miri, senyor Mazón, gràcies per lo... Jo li anava a fer una pregunta que m'ha contestat ja ara amb la seva intervenció. Però amb la documentació que se'ns va facilitar concretament amb el programa d'actuacions, el que he fet referència durant la meva primera intervenció diu textualment: convé assenyalar que els PMU s'hauran de revisar als 6 anys, això al 2018. Per tant, part de les propostes incloses a llarg termini s'hauran de confirmar en funció dels objectius aconseguits a curt termini i de l'evolució dels paràmetres de mobilitat. No tenim cap documentació que ens indiqui que s'hagin degut prorrogar els plaços amb aquests que insisteixo. No tenim cap informe d'execució. Es podria assumir aquest compromís de presentar un informe d'execució i fer-nos partícips de la revisió i actualització del PMU? Gràcies. Senyor Mazón. Bueno, com es va passar amb el PMU del 2015, doncs quan s'elabori el nou PMU i la revisió es comptarà amb tots els grups i amb tot aquest plenari per poder elaborar i poder dir la seva. Moltes gràcies. Un... Sí, Martí, sí. Bueno, ja que tenim el compromís del tinent d'alcalde, nosaltres donarem suport a aquest pla. Bueno, moltes gràcies. Doncs, per tant, queda aprovat per unanimitat del conjunt del ple i passaríem ja al següent punt, que és un reconeixement extrajudicial de crèdits d'anteriors aportacions al Consorci del Parc Agrari del Baix Llobregat. Té la paraula el senyor Sánchez. Gràcies, senyor alcalde. El año 2017 el Consorcio del Parque Agrario acordaron junto a Diputación y Ayuntamientos una aportación extraordinaria para cubrir la necesidad y concretar y fortalecer las acciones de soporte a la actividad agraria en puntos como disciplina urbanística, infraestructuras del territorio, servicio de guardas rurales, entre otros. Posteriormente se acordaron que estas cuotas serían anuales. Este año se ha realizado el pago correspondiente al año en curso, 2021,
pero falta regularizar los pagos de los años anteriores. Finalmente, después de validar la correcta de estas aportaciones y las revisiones por parte del Departamento de Intervención, se procede a la aprobación de estos expedientes para pagar las aportaciones pendientes del 2017-2020. Bueno, muchas gracias. Tiene la palabra la señora Torres y el señor Martínez. ¿Señora Torres? ¿No? Bueno, señor Martínez. Gràcies, senyor alcalde. En aquest punt nosaltres votarem a favor perquè el parc agrari és un producte d'un dels compromisos assumits pels agents socials, econòmics i per les administracions públiques per la recuperació i preservació de l'activitat agrària, no tan sols per ser un factor econòmic propi del nostre territori, sinó també com eix vertebrador del territori i sostenibilitat ecològica. Totes i tots som plenament conscients de la constant amenaça que pateix aquest valiós territori del nostre municipi i de la nostra comarca. Amb el passat per Eurovegas i recentment per l'ampliació de l'aeroport. Ha de ser una responsabilitat irrenunciable del nostre municipi amb el parc agrari a contribuir per la preservació d'aquest espai, així com complir amb puntualitat amb els compromisos adquirits, en aquest cas com a aportació econòmica, però també ser partícipe de forma activa amb la defensa del nostre territori. I com hem dit, nosaltres donarem suport. Bueno, moltes gràcies. No sé, els demés grups, el sentit és afirmatiu també. Per tant, quedaria també aprovat per unanimitat i passaríem al següent punt ja, que són els punts de control i fiscalització plenària. I en primer lloc hi ha una moció del grup municipal d'Esquerra per impulsar un nou model d'oci responsable juvenil. Té la paraula el senyor Membrilla. Bé, gràcies, bona tarda. Bé, avui portem una moció per impulsar un nou model d'oci responsable juvenil. Un dels acords unànimes d'aquesta pandèmia de la Covid-19, et peta bastant el micro, perdoneu, és que els joves l'hem patit i de valent, emocionalment, laboralment, educativament. I és per això que les administracions hem de vetllar i emprendre polítiques de suport al jovent. El patiment psicològic dels joves té moltes variables, i una d'aquestes ha sigut el tall en sec que va patir la vida com la coneixíem. Sobretot perdent la possibilitat de veure els nostres cercles per socialitzar. Des de fa anys, espais, tant bars com restaurants, han fet espais i d'oci responsables sobretot, i de cop s'han deixat de fer. I això ho hem perdut. Ja sigui per la crisi econòmica o per la manca d'acompanyament i ajuda de les institucions. És per això que aquesta moció té l'objecte d'impulsar mesures per crear un model d'oci més responsable al nostre municipi i tenint en compte totes les variables que hi ha dins del que entenem per oci. És a dir, des del punt de vista cultural, esportiu, comunitari i entre d'altres, com per exemple l'esport, ja que tenim una xarxa esportiva molt gran capaç d'oferir alternatives d'oci al jovent. I per últim, sobretot, és evident que les possibilitats d'oci nocturn a Viladecans són molt limitades, i, conseqüentment, el jovent del municipi es veu obligat a sortir de la ciutat per poder tenir un espai on es basissa per la nit. Moltes ciutats del nostre voltant tenen espais exclusivament per a joves, on poder fer aquesta estona d'oci nocturn i, en la majoria de casos, un oci responsable. I és per això que des del grup d'Esquerra Republicana proposem al ple que adopti els següents acords. En l'àmbit esportiu, impulsar en col·laboració dels clubs esportius jornades com, per exemple, tornejos oberts a la població, que serveixin per fomentar la pràctica esportiva així com un espai de trobada entre la gent jove. En l'àmbit cultural, impulsar una programació cultural amb perspectiva juvenil a preus assequibles, creant descomptes i bonificacions incorporats al carnet jove municipal. Crear un espai que es digui Casal Jove, que sigui un espai d'oci nocturn, però no només això, sinó també que disposi d'una sala multifuncional per realitzar actes culturals i festius. Crear un esdeveniment juvenil cultural cogestionat entre l'Ajuntament i entitats juvenils del municipi que serveixi per a les entitats juvenils per donar-se a conèixer, impulsant accions com concerts populars, entre d'altres. En l'àmbit nocturn, durant el període que no estigui licitat, impulsar com a espai de trobada del jovent el local situat al parc de Vilamarina, que és propietat de l'Ajuntament. Acompanyar a l'empresariat de la ciutat que impulsa activitats econòmiques en l'àmbit de l'oci nocturn, sempre i quan fomentin un oci responsable, cívic i saludable.
i modificar la regulació dels horaris de les activitats tradicionals nocturnes al municipi, com per exemple la Nicolfa, Rodecans, el Consell de Festa Major, per tal que les activitats puguin acabar més tard tenint en compte els segons criteris, la ubicació, el dia de setmana, entre d'altres. Per tal de fomentar que les entitats de lleure i culturals puguin impulsar activitats. I en l'àmbit comunitari, instar a les associacions de barri a impulsar un espai jove a les diferents festes de barri que permetin crear espais culturals i d'oci nocturn responsable i fomentin el sentiment de pertenença. Gràcies. Moltes gràcies. Tenen la paraula la senyora Martínez, el senyor Martínez, la senyora García i la senyora Navarro. Senyora Martínez. Buenas tardes a todos. Desde Ciudadanos estamos de acuerdo con ustedes que Viladecans necesita modificar su actual modelo de ocio juvenil, sobre todo en lo referente al ocio nocturno. Es necesario impulsar nuevas actividades y dar acceso a nuevos espacios que ofrezcan a nuestros jóvenes un ocio más atractivo, para que nuestros jóvenes puedan disfrutar de un ocio responsable y saludable en nuestro municipio y no necesiten desplazarse a otros municipios. Y es verdad que ahora más que nunca, y lo digo porque con la pandemia hemos visto cómo ese ocio no saludable y dañino, como son los botellones, han aumentado de forma importante en el último año con los consiguientes problemas asociados, no solamente para los jóvenes, sino también para el resto de vecinos. Estamos de acuerdo con ustedes en el diagnóstico del problema, pero no en el tratamiento, o al menos en algunas acciones que plantean, como por ejemplo, el impulsar el local, propiedad del ayuntamiento, del Parque de Vila Marina, para el ocio nocturno. Cuando en dicho local ya había una actividad de ocio nocturno, el cual se tuvo que trasladar por las continuas quejas de los vecinos por ruidos que no les dejaban dormir. Desde Ciudadanos Viladecans pensamos que las acciones planteadas en esta moción son demasiado concretas, algunas inviables y otras ya se están realizando, aunque sí que es verdad, sin los resultados que se desearía. Por lo tanto, creemos que dichas acciones no van a ser suficientes para solucionar el verdadero problema que sufre el ocio juvenil y, en general, en Viladecans. Este problema precisa de un plan de largo recorrido, es decir, necesitamos que se cree una mesa de trabajo que cuente con la participación de las diferentes entidades juveniles, asociaciones y demás colectivos, así como el ayuntamiento y el resto de grupos políticos, para estudiar bien dónde está el problema y poder así diseñar un plan estratégico real de ocio para los jóvenes de Viladecans. Por lo expuesto, nuestro voto será abstención. Gracias. Muchas gracias, señor Martínez. Gracias. Abans de començar la meva intervenció, permeteu-me que faci una reflexió prèvia. Deia Salvador Allende, ser joven i no ser revolucionario és una contradicció hasta biològica. Anomeno Allende perquè aquesta frase representa, per mi, molt bé el que és ser jove. El jovent és rebel per naturalesa, recercant la seva identitat i el seu lloc al món. Ho qüestiona tot. Aquesta característica és la bellesa i l'empenta transformadora de la joventut, perquè la vegada que la persona canvia amb el seu creixement personal i social, vol canviar-ho tot. Jo tinc l'edat que tinc, però vaig ser jove. Per això penso i pensem al nostre grup que aquesta moció té un to paternalista que no ens acaba d'agradar. Ser jove no vol dir que siguin incapaços d'entendre el món amb el que hi viuen. Volen canviar-ho. Les seves respostes individuals i col·lectives són respostes davant de situacions que no els hi agraden o que els hi han perjudicat amb el seu desenvolupament, com ha sigut la pandèmia, com bé diu la moció. Però la mateixa manera que no estem d'acord amb la criminalització que s'ha fet del jovent una vegada aixecades algunes normes sanitàries de distanciament, tampoc estem d'acord amb l'asseveració que el jovent no entén moltes mesures que es prenen per part de les administracions perquè sí les entenen, però es rebel·len. Ells i elles van ser un col·lectiu que va assumir amb més responsabilitat les dures mesures sanitàries del Covid i les que van tenir la major taxa de vacunació. D'altra banda, la moció encarrega a l'Ajuntament que desenvolupi tot un seguit d'accions per fomentar l'oci del jovent, amb les que podem estar d'acord o no. Però on estan els joves amb aquestes propostes? On està el foment de la participació real dels joves a les polítiques públiques i de transformació al seu municipi? Entenem que si vostès presenten aquesta moció és perquè entenen que l'Ajuntament, tot i haver aprovat un pla de joventut fa poc, no arriba a cobrir totes les necessitats d'oci del jovent a Viladecans i tot això
l'encomana aquesta moció. Nosaltres creiem que les propostes pel jovent no han de ser únicament amb perspectiva juvenil, sinó que han d'estar proposades i protagonitzades per als joves. Si veritablement volem que els joves tinguin els seus espais i que les seves veus les escolti l'administració local, en aquest cas trobem a faltar que es demani amb aquesta moció que es faci un Consell de Joves a l'Ajuntament, o que es fomentin les assemblees d'alumnes als instituts, que tinguin presència i vot als consells escolars, en definitiva, crear espais on puguin dir la seva i que tinguin la capacitat de configurar ells i elles mateixes el tipus d'oci que volen i la seva participació als barris, colles, festes locals, etc. Les polítiques públiques han d'anar encaminades a garantir l'emancipació del jovent, garantir la seva emancipació social, cultural, laboral, econòmica i habitacional, garantir les seves llibertats, garantir la seva educació, garantir els seus projectes de vida, i dic això perquè es dona la sensació de que la moció demana discoteques. Tot i això, ens agrada la idea del carnet jove, creiem que és una bona iniciativa per fomentar l'accés tant a la cultura com a l'esport jovent, i per això ens sumarem a aquesta moció. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Senyora García? Sí. Des del grup de Viladecans en Comú compartim amb vostès que la nostra ciutat té un repte amb l'oci juvenil. Però creiem que és del tot imprescindible entomar aquest repte de la mà del propi jovent, com també deia el company. Creiem que cal una profunda reflexió sobre l'oferta d'oci de l'oci actual a la nostra ciutat. Però també creiem que el nou model d'oci responsable juvenils que vostè proposa impulsar no es pot articular des de les institucions amb unes quantes actuacions sense dubte ben intencionades. Perquè al nostre entendre, aquesta proposta parteix d'un lloc, al nostre entendre, equivocat, amb una mirada massa adulta i possiblement per nosaltres ja neix vella aquesta proposta. Estem convençuts de que només des de l'empoderament de la joventut amb la seva capacitat d'autoorganització poden sorgir nous models d'oci juvenil que superin les fórmules d'oci lligades al consumisme, que és el que es practica actualment. Creiem que són els joves qui millor poden detectar les seves pròpies necessitats i, de retruc, com podem cobrir-les. I és que en aquest sentit apostem per fer polítiques públiques que facin possible l'empoderament i la emancipació de les persones joves i que facilitin la creació d'espais públics i comunitaris cocreats i autogestionats, en el qual els joves puguin desenvolupar les seves inquietuds, la seva creativitat i establir relacions lliures sense tutela institucional, i així crear una xarxa sòlida de col·laboració i de responsabilitat en els que ells assoleixin el propi paper. Creiem que el nostre paper ha d'estar en acompanyar els joves i ajudar-los a créixer en tots els aspectes de la vida, també en l'oci, però no compartim les mesures que vostès proposen per fer-ho possible. Per això votarem no. Bé, moltes gràcies, senyora Navarro. Sí, gràcies, bona tarda. En primer lloc, ens hagués agradat al grup socialista doncs, que hagués estat aquí la regidora de joventut per poder abordar aquesta moció o el debat del model d'oci o el debat de les polítiques públiques de joventut, però com vostès ja saben, doncs, no es troba avui aquí perquè ha estat mare fa molts pocs dies i bueno, faré jo aquesta defensa del model actual de Viladecans en matèria juvenil. Primer, m'agradaria dir que a mi com ex-persona jove, com tots els que estem aquí ja sabuts, sí, no? Persona jove, ex-regidora, no, exacte, el regidor d'Esquerra Republicana és absolutament jove. Traient el regidor d'Esquerra Republicana com a ex-persona jove i com a ex-regidora també de joventut, que crec que la gent que ens hi dediquem a la política, o almenys això passa molt dins del partit que jo represento, diem que hi ha dos tipus de polítics, els que han passat per les joventuts del partit i els que no, no? Perquè les mirades doncs, bueno, són una mica més integradores del col·lectiu juvenil. Per nosaltres, per mi, en aquest moment, crec que és molt anecdòtic que estem aquí molts adults debatent doncs, com, no? Com s'han de passar els joves bé el seu temps d'oci. Però bueno, entrant una mica més en matèria, des del Partit Socialista
Nosaltres, la mirada juvenil de tota la ciutat és absolutament prioritària. Nosaltres no entenem el ser jove sense la plena ciutadania. Per tant, totes les polítiques públiques d'aquest Ajuntament van adreçades a crear una real emancipació juvenil, és a dir, una emancipació emocional, una emancipació educativa i formativa, una emancipació, evidentment, física, perquè els i les joves de Viladecans tinguin les suficients eines per abordar totes les seves parcel·les de la vida, i també l'oci, òbviament. Per això, què fem des de l'Ajuntament? Pues crear un dels equips millor dotats de tècniques i tècnics de joventut del nostre voltant, que això crec que és molt important tenir-lo present. Tenir un equipament especial adreçat a joves, a part de tota la ciutat, que convido aquí aquest grup de regidors i regidores a que entrin en Can Xic i entenguin el que allà es fa, perquè igual hi ha alguna cosa que ens estem perdent per les coses que he sentit avui ara. Nosaltres entenem, com deia, la ciutat sencera al servei de tots els joves. I Viladecans, des dels anys 90, va ser un dels primers municipis a tot l'estat espanyol en tenir pla director de joventut. Què vol dir això? Que sempre ens hem posat molt les piles en aquesta matèria i creiem que treballar de manera ordenada amb línies estratègiques és com s'ha d'abordar aquest repte, que és, pues, com deia al principi, que la joventut de Viladecans tingui la plena ciutadania. Evidentment, coincidim amb moltes coses que aquí s'han dit, però per nosaltres el model de Viladecans és bo. Per això vull fer un petit resum del que ara mateix tenim adreçats als joves, en les diferents matèries que la moció proposava. Quan parlem d'esports, doncs en els darrers anys hem construït pistes poliesportives al carrer, hem construït un street workout, un skate, precisament per acostar aquest tipus d'esport, l'esport a l'aire lliure, que tothom pot fer de manera lliure, òbviament. Els joves, per suposat, són els que més utilitzen aquest tipus d'espais. Hem acostat tots els equipaments esportius de la ciutat als centres educatius dintre d'hores lectives. Hem promogut l'esport mitjançant l'eina dels jocs escolars i els programes d'escola d'esport a l'escola, dotats econòmicament sempre per treballar aquesta emancipació i aquesta pràctica esportiva, com deia. Organitzem esdeveniments esportius de ciutat dirigits especialment a la gent més jove, la cursa de la festa major, la sansi, la bicicletada, etc, etc. A més, tenim dirigits a joves projectes socials i esportius pel tal de vehicular a través de la pràctica esportiva diferents necessitats. I ara estem impulsant la xarxa d'innovació esportiva, que tindrà un altre nom, però estem impulsant això que creiem que és una eina molt important en matèria juvenil, per suposat, i amb aquesta mirada de 360 de que tota la ciutat educa i que crea habilitats i que crea competències, òbviament amb els clubs esportius de la ciutat i amb les entitats esportives. Pel que fa a l'àmbit cultural, molt important, perquè com tots i totes sabem, la cultura és un eix que aglutina la nostra societat i que dona múltiples capacitats i que obre molt la ment. Doncs què fem? Evidentment tenim un programa festiu que tots i totes coneixen, però no em refereixo només a la festa major. Sabem que a finals de juny, fins que arriba l'agost, tots els caps de setmana a Viladecans estan programats al carrer, amb contingut cultural que fan les entitats de la ciutat i que promou l'Ajuntament de Viladecans, dirigits a la gent jove de Viladecans. Ho dic per el que comentava la moció d'Esquerra Republicana. Can Xic no és un equipament on es facin coses, on l'Ajuntament faci coses i els alumnes i els joves vagin com a receptors de serveis. No. Can Xic té aquesta doble mirada. És un servei de recursos per a joves, òbviament, i és un espai on qualsevol jove, associat o no, pot desenvolupar qualsevol tipus de projecte. De fet, la majoria d'entitats juvenils, la majoria, per no dir totes, perquè generalitzar no està molt bé, utilitzen la sessió de la sala Play, que és la sala gran de Can Xic, per fer coses als caps de setmana, moltes coses als caps de setmana.
No vull entrar en exemples, però evidentment pues, parlo d'associacions teatrals, parlo d'agrupaments, parlo d'associacions que tenim de ball, per no donar molts noms. Però no només Can Xic és l'espai de referència cultural de la ciutat per a joves, també és molt especial tota la programació de Can Batllori, allà estan els books d'assaig i allà els caps de setmana també s'han programat i es programen molts concerts, també d'autogestió, no només dirigits des de l'Ajuntament. Treballem accions comunitàries juvenils en el cicle festiu, amb estudiants, és a dir, coparticipades o creades directament per la joventut. La Jalonyada, que ja és molt famosa a Viladecans, els espais creatius dintre de la Festa Major, amb l'entitat Rodemont, que tothom coneix, i tot això és gestionat directament amb tota la gent jove viladecans. Aquest estiu, a més, hem fet per primera vegada un festival amb la intenció de que sigui consolidat, que es deia Amalgama. És veritat que aquest any la Festa Major, tot i que crec que podem estar molt, molt orgullosos i orgulloses, doncs estava en una situació Covid. Per tant, l'esperit que té aquest espai és de créixer, òbviament, de consolidar-se molt. Som la ciutat catalana, i això és una realitat reconeguda per la Generalitat de Catalunya, som la ciutat catalana amb millor programació juvenil teatral, dirigida específicament per a gent jove dins de l'Atrium. Està triada especialment i s'utilitza també en hores lectives. I per què volem fer això? I això també ho explicava la moció d'Esquerra Republicana. Perquè per nosaltres és fonamental que l'Atrium sigui un espai de doble mirada també, per creadors, perquè tothom entengui que pot pujar-se a un escenari a fer coses, i per consumidors madurs, és a dir, perquè t'agradin el teatre i perquè puguis consumir aquest tipus de cultura. I això, aquest esperit formador, va ser l'esperit primer de l'Atrium. Per això totes les escoles de Viladecans i tot el jovent de Viladecans passa per l'Atrium, actuen a l'Atrium, i per nosaltres això és una prioritat absoluta. Quan parlem des de l'àmbit comunitari, absolutament essencial i transversal, òbviament, evidentment les festes de barri sí que tenen un caire una mica més adult, per no dir una altra cosa, no? Però des de l'Ajuntament de Viladecans s'ha fet molts esforços i els regidors de districte han treballat molt, i ja hi ha algunes entitats veïnals que incorporen dintre dels seus equips de creació de la Festa Major grups de joves. Això ja està passant a Viladecans i és la nostra línia de treball, perquè creiem que és molt important. A part, promovem espais per als joves en equipaments de proximitat. Hi ha una llarga programació d'activitat a tots els centres de proximitat de la ciutat, als casals de barri. Trobareu la majoria d'activitats per tothom, però hi ha també activitats dirigides per als joves. Els i les joves. A més, hi ha un projecte molt important a Viladecans que evidentment per la pandèmia es va aturar, que era els parcs plens de plans, que tenia la filosofia de crear activitat dirigida també al jovent de la ciutat perquè pogués tenir i pogués sentir-se seva cada plaça i cada parc de la nostra ciutat. Pel que fa a la visió de gènere i la coeducació, molt important, perquè quan parlem de joventut, jo he començat dient, la nostra visió és estratègica i per això estic explicant tot això, perquè vull demostrar que per nosaltres és cabdal el tema de la joventut. Què hem fet? Pues un exemple molt proper. Aquest dematí hem utilitzat a la gent jove, hem posat a la gent jove al capdavant d'un dels actes més importants en quant a violència masclista de l'any, que és avui, que és 25 de novembre, que hem començat el ple fent aquesta reflexió conjunta. Evidentment, tot això és política pública juvenil, impulsada per l'equip de govern, però què hem fet, i també s'ha parlat dintre d'aquest ple, quan ha hagut una pandèmia, quan hem hagut de redirigir o prioritzar les nostres partides econòmiques, vam crear durant 2 anys seguits un pla de reactivació municipal. I una altra vegada els joves van ser protagonistes d'aquesta priorització. Per què? Doncs, bueno, no, tranquil·litat a tothom, perquè no explicaré el PLR sencer, que ja tothom se'l sap, no? Però és veritat que hi ha 2 o 3 accions que creiem molt importants i que han ajudat molt a aquesta emancipació de la qual parlava. Pues, per exemple, tota la manera de sostindre els i les joves a casa seva
amb aparells digitals i connectivitat mentre la pandèmia els va fer estar a casa seva. I això també és una priorització de la joventut i això també és donar eines a la joventut perquè prenguin les seves pròpies decisions. Reforçar la partida econòmica per fer estudi assistit, 60.000 euros. Hem augmentat, i això ja acabo aquí amb el PLR, però creia que era molt important, hem augmentat el servei i posat en marxa un servei específic, psicològic, per abordar la situació dels i les joves després del Covid. Perquè aquí també tothom ho ha dit. La pandèmia, i això ja està demostrat amb dades, a qui ha fet més mal és a la gent jove. Ni a la gent gran ni als nens, a la gent jove. Perquè han vist tallada un moment essencial de desenvolupament cognitiu personal i això per nosaltres ara mateix és una prioritat. Si parlem també de la relació de joves amb el nostre comerç, també tenim aquí una aposta del PLR i és els bons de Vilabat, que han injectat diners directament al comerç de proximitat de Viladecans a través d'ajudar a totes les famílies i a través d'ajudar a la gent jove de Viladecans, òbviament. Bé, jo crec que només em falta dir una petita cosa, que molts també l'han mencionat, i m'agradaria no acabar la meva participació en aquesta moció sense dir que ens agrada que no es criminalitzi a la gent jove dient que el botellón és l'única manera que tenen de passar-s'ho bé, perquè això és una minoria. És veritat que és molt visible, és veritat que els mitjans de comunicació han fet molt ressò, però és minoritari a Viladecans i arreu. Per tant, la gent jove s'ho passa bé d'una altra manera i la gent jove han fet les coses de vegades molt millor dins de la pandèmia que la gent adulta. I això és una realitat perquè està amb dades. Com veuen, doncs, per nosaltres tot això és molt important i és cabdal, i perquè pràcticament la moció que presenta Esquerra Republicana presenta iniciatives que considerem que ja existeixen a Viladecans i a més considerem que he explicat que per nosaltres és absolutament prioritari i per aquesta raó no podrem recolzar aquesta moció. Bueno, moltes gràcies, senyor Membrilla, si vol tornar a parlar. Primer de tot, que vull comentar, que si no, aquest any no hi ha dormit tranquil. La moció no és paternalista perquè està feta des del jovent. Si l'hem fet als joves, no pot ser paternalista. Bé, comentaris també a la senyora García. Els joves no volem que es facin les polítiques, les volem fer nosaltres. Llavors, no, aquest model no ens agrada. Sí, és veritat que la companya Gisela ens ha fet tota una bateria de propostes i d'accions, i cap cosa de la que ha dit substitueix el que nosaltres proposàvem. Però si preguntem al jovent de Viladecans quina és l'oferta d'oci i si tenen en compte la seva opinió, les respostes són no rotund. Per això té sentit la nostra moció, ja que les accions de l'equip de govern no es consideren suficients. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, no sé si hi ha més paraules. Per tant, amb el posicionament dels grups seria abstenció del grup de Ciutadans, a favor el grup de Podem i en contra el grup de Viladecans en Comú i el PSC. Per tant, quedaria rebutjada la moció i a favor, lògicament, el proponent. Passaríem al punt 13, que és una moció del grup municipal de Podem en relació a les sentències del Tribunal Constitucional relativa a l'impost sobre l'increment dels valors de terreny de naturalesa urbana. El senyor Martínez té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Tal com ha mencionat, aquesta moció que presentem, poco podemos decir sobre esta moción, que hace pocos días ocupó la agenda pública y mediática por el perjuicio a las arcas públicas de los ayuntamientos. El gobierno estatal sacó un decreto ley rápidamente para paliar esta situación, pero entendemos que no es la solución definitiva. Por eso es fundamental que se haga, por fin, la nueva ley de financiación local a nivel estatal y que la Generalitat cumpla con el artículo 220.1 del Estatut de Cataluña. Y les voy a pasar a leer los acuerdos que proponemos. En primer lugar, promoure juntament amb les entitats municipalistes la nova llei de finançament d'ens locals amb l'objectiu que esdevinguin uns governs amb capacitat de transformació i puguin desenvolupar amb qualitat les seves competències i serveis.
Per segon, instar el govern de l'Estat a incloure a la llei de pressupostos generals de l'Estat per al 2022 d'un fons específic de compensació per les pèrdues ocasionades als ajuntaments. Tercer, instar el govern de la Generalitat a elaborar i presentar al Parlament de Catalunya una llei de finançament local amb compliment de l'article 220.1 de l'Estatut de Catalunya que encomana de forma clara que el Parlament ha d'aprovar la seva pròpia llei de finances locals. Quart, comunicar aquests acords al Ministeri d'Hisenda i Funció Pública, als grups parlamentaris de les Cortes Generales i del Parlament de Catalunya, a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i a les entitats municipalistes de Catalunya. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Tenen demanada la paraula la senyora Morán, el senyor de la Rosa, la senyora García i la senyora Sánchez. Senyora Morán, té la paraula. Bé, en un moment en què l'Ajuntament es troba immers en l'elaboració de pressupostos per al 2022, la pèrdua dels ingressos provinents d'una figura tributària tan cabdal com la plusvàlua hauria desmuntat totes les previsions pressupostàries obligant a emprendre retallades precisament quan la pròpia Comissió Europea defensa que el que calen són polítiques expansives. Davant d'aquesta situació, l'Estat s'ha vist obligar a fer en 15 dies el que no va fer en 4 anys i mig. Fet que demostra que va mancar determinació per solucionar el problema i que s'ha anat posposant fins que no ha tingut més opció que abordar-ho fruit d'una sentència contundent que a més posava el focus en la inacció del legislador estatal. És per això que considerem que aquesta moció s'haurien hagut de centrar els acords en què l'Estat esmeni el seu error, que és qui té l'obligació de legislar i no per repartir aquesta responsabilitat en altres administracions. Per aquest motiu votarem abstenció. Gràcies. Bé, moltes gràcies, senyor de la Rosa. Ai, perdó. Gracias, señor alcalde. No, no, cap problema. Bueno, como bien explican ustedes en su moción, señor Martínez, el Tribunal Constitucional ha sentenciado en contra del llamado impuesto de la plusvalía, declarándolo inconstitucional hasta en 3 ocasiones, en el 2017, en el 2019 y más recientemente, hace pocas semanas, en el 2021. Precisamente en el 2017, nuestro grupo municipal, Ciutadans, presentó en este pleno una moción para desde el Ayuntamiento devolver a los vecinos, en ese momento, desde Viladecans, lo indebidamente cobrado por el impuesto de la plusvalía, y en la que todos los grupos estuvimos de acuerdo de forma unánime. Compartimos la cuestión de fondo con ustedes, y es que el impuesto de la plusvalía tiene un problema de base, está demostrado, y esta patata caliente no se le puede pasar a los ayuntamientos. El Gobierno no puede dejarlos a su suerte, ya que el impacto económico puede ser muy importante, si no se busca un modelo de financiación más favorable para los entes locales. Sin embargo, estamos más alejados de ustedes cuando se refieren a la incertidumbre de la realidad del impuesto de la plusvalía de forma tan laxa. Nosotros lo tenemos más claro. Debe suprimirse. Lógicamente, buscando una alternativa legal y justa para los ciudadanos. También nos desconcierta un poco cuando dicen en la moción, y cito textualmente, el Gobierno del Estado, todo y la obligación de realizar las modificaciones exigidas por el Tribunal Constitucional, no ha completado todavía la reforma. Y digo yo, ¿a qué esperan? Háganlo. Si ustedes son el Gobierno del Estado, bueno, ustedes y el Partido Socialista. Desde Ciudadanos llevamos años denunciando lo que finalmente ha concluido el Constitucional. Pero el problema sigue sin solucionarse, por la desidia, por una inacción incomprensible de los distintos gobiernos, tanto del PP como del PSOE, y ahora del suyo en coalición, que además quieren escurrir el bulto sacándose de la manga un decreto que es pan para hoy y hambre para mañana. El problema seguirá sin resolverse, y seguirá sin resolverse porque el propio diseño del Real Decreto genera muchas dudas legales, lo que llevará a
corto plazo, a nuevos litigios y, de nuevo, a la incertidumbre para los ayuntamientos y para los ciudadanos. Se requiere de una solución más profunda y de largo recorrido y, además, de forma rápida. En eso estamos de acuerdo. En el informe de la Comisión de Expertos para la revisión del modelo de financiación local elaborado en el 2017, se concluyó la existencia de una concurrencia de tributos sobre la transmisión de inmuebles que genera una doble imposición, incluso triple imposición. Así, en su momento, esta comisión planteó la supresión del tributo como forma de acatar la sentencia y proponía la participación de las entidades locales en los tributos que gravan los beneficios en la transmisión de inmuebles, como el IRPF o el impuesto de sociedades. Y esto evitaría esa doble imposición, sin deducir, además, los recursos de las administraciones locales, que en eso es en lo que estamos. Y en esta línea es en la que defendemos desde Ciudadanos supresión del impuesto a la plusvalía y el aumento de la participación de las entidades locales en la recaudación de los tributos que gravan las plusvalías de los bienes inmuebles. Claro está, esto implicaría una reforma del IRPF y del impuesto de sociedades para adaptarlos a la nueva situación. Y además, con cargo al presupuesto del Estado, pues se compensaría a los ayuntamientos por las devoluciones que han de realizar a consecuencia de los fallos del Tribunal Constitucional y de la pérdida ocasionada por el cambio normativo. Miren, al final lo que se necesita es un acuerdo de Estado rápido, porque los municipios no son ni de izquierdas ni de derechas, son de todos los partidos y son imprescindibles para la prestación de servicios públicos a los ciudadanos. Y ni los españoles ni los municipios tienen que pagar las consecuencias de la desidia y de la inacción de los diferentes gobiernos que ha tenido este país hasta ahora. Muchas gracias. Muchas gracias, señora García. Ahí, sí, señora García. ¿Me tengo a mí? Sí, sí. Són sempre els primers en actuar davant de les dificultats dels nostres veïns i les nostres veïnes. En la situació de crisi produïda per la Covid-19, els ajuntaments hem tornat a demostrar el nostre lideratge i hem estat al costat de veïns i veïnes, aportant recursos i solucions en tots els àmbits i gestionant moltes vegades competències que la majoria de les ocasions no ens eren pròpies. Hem demostrat sobradament ser una administració eficient en la gestió de recursos econòmics, malgrat una manca de finançament adequat i l'existència d'unes regles econòmiques que ens ofeguen i ens dificulta la prestació de serveis als nostres veïns i veïnes. Ara, els ajuntaments també estem cridats a contribuir de forma activa en la recuperació de les nostres ciutats i, per extensió, del nostre país. I això no ho podem fer solament amb recursos propis. En aquest context, el grup de Viladecans en Comú considerem imprescindible que es dotin els ajuntaments de nous mecanismes i recursos addicionals que el govern de l'Estat consideri prioritari abordar de forma definitiva les bases d'una reforma de finançament local que fa anys que els ajuntaments reclamem. Per aquest motiu, Viladecans en Comú ens assumem a la moció presentada per Podem Viladecans. Però volem afegir una sol·licitud a la Generalitat de Catalunya perquè traspassi als ajuntaments la part corresponent dels recursos que ha rebut de l'Estat per poder fer front a la recuperació econòmica i social i que abordi de forma integral la llei de bases de règim local i una reforma de la llei d'hisendes locals per tal de recuperar el principi d'autonomia dels ajuntaments. Per exemple, cal ampliar el fons de cooperació local destinat als ajuntaments i altres ens locals, que està inclòs en el pressupost i que ràpidament, en setmanes, quedarà obsolet i quedarà desgastat. Aquests recursos, que gairebé s'han mantingut sense variacions els darrers 9 anys, no responen a les urgències que estem vivint ni a les necessitats que tenim ni a curt ni a mitjà termini als nostres municipis. És per això que des del món local defensem que s'ha d'entomar una etapa progressiva per poder entomar l'etapa progressiva del desconfinament i la recuperació econòmica i social d'aquest país, necessitem millorar la capacitat de gestió i la capacitat de tenir recursos dels ajuntaments, perquè només amb uns ajuntaments més forts tindrem més autonomia i més capacitat financera
podrem assolir la recuperació més justa a l'actual crisi sanitària, econòmica, social i ambiental que està patint el nostre país. Per tot això votarem sí a la moció presentada per Podem. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Com diu la moció, que la sentència del Tribunal Constitucional relativa a l'impost sobre l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana ha posat de manifest, un altre cop, la urgència de la necessitat d'actuar per modificar determinats aspectes d'aquest tribut. És igualment cert que el Consell de Ministres va aprovar un real decret llei que adapta el text per garantir la constitucionalitat del mateix. D'altra banda, fa molt de temps que els governs locals i les associacions municipalistes de Catalunya i de l'Estat venim reclamant la necessitat de que els recursos municipals s'adequin a la situació real de les nostres actuacions. Els governs locals fan front a les necessitats de la ciutadania donant tota mena de serveis, en moltes ocasions sense que sigui competència pròpia, posant per davant l'assistència a les persones, com s'està posant de manifest per la crisi de la Covid-19 que encara patim. Les dificultats econòmiques que pateixen els ajuntaments fan necessària l'actualització, el més aviat possible, de la llei de finançament local com a marc normatiu que doni garantia als governs locals per desenvolupar les seves responsabilitats i competències. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Martínez, si vol. Gràcies. Bueno, en primer lloc, en resposta a la senyora Morán, dir-li que el nostre punt 3 al·ludeix a un article vigent de l'Estatut de Catalunya, que és el 2020.1, i que per tant és una obvietat tindre que recalcar que aquesta competència la té la Generalitat. I també m'agradaria recordar-li que amb les conversacions prèvies amb això, nosaltres ens vam dir que, bueno, que no podíem donar-li recolzament perquè el punt 3 concretament diu que instar al govern de la Generalitat per instar al govern de l'Estat, quan vostès saben que les competències són de la Generalitat. Bueno, en resposta al senyor de la Rosa, pues, bueno, no nos estranya que Ciutadans expressi esta postura que aplica a les polítiques liberals que proclama a los cuatro vientos, esa que habla de bajar impuestos o suprimirlos. Lo que es importante en estas situaciones es recordar que los servicios públicos se pagan con los impuestos de la ciudadanía y de las empresas. De no ser así, no habría o habría que eliminar servicios públicos o privatizarlos, que precisamente es el objetivo de Ciudadanos. Muchas gracias. Bueno, muchas gracias. ¿Alguna palabra más? Señora de la Rosa. Señora Morán, en primer lugar. Bé, bueno, com ha comentat, les converses prèvies que hem tingut, nosaltres no estem dient que no ens assembli bé el text de la moció, però com sap és bastant complicat a vegades, no? El que té competències la Generalitat, el que té competències l'Estat, pensem que en aquest cas és un cas que està claríssim, que l'Estat no ha legislat quan tocava, i vostès es fan referència a l'article 220, però l'article 218 de l'autonomia i les competències financeres de l'Estatut de Catalunya, en el punt 2, la Generalitat té competències en el marc establert per la Constitució i la normativa de l'Estat en matèria de finançament local. Aquesta competència pot incloure la capacitat legislativa per establir i regular els tributs propis dels governs locals. Aquesta última frase que he llegit es va declarar inconstitucional. Vull dir, per això estem dient que per la Generalitat no és, o sigui, que pensem que és una responsabilitat en aquest cas de l'Estat i que vostès estan al govern de l'Estat el legislar correctament en favor dels ens locals. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Morán. Senyor de la Rosa.
Sí, gracias, señor alcalde. Señor Martínez, sí está claro. Si todo se paga con los impuestos, si el dinero sale del mismo sitio, se pagan hasta los chiringuitos políticos con los impuestos de los ciudadanos. Eso no hay ninguna duda. La cuestión es ver de cómo se genera ese dinero y de dónde sale, de un sitio o de otro, ¿no? O de un impuesto o de otro. En cualquier caso, lo que está claro es que el gobierno, su gobierno, después de la apatía, quiso colgarse una medalla anunciando una solución rápida. Por cierto, de una forma poco seria. Aquello de la ministra Montero diciendo, esto lo arreglo yo el lunes, lo de las plusvalías, dicho y hecho. Claro, claro. Eso se hizo así, de un día para otro. No, hombre, no nos tomen el pelo, eso no es serio. Les recuerdo además que en el pacto suscrito en octubre de 2018 entre el Partido Socialista y Unidas Podemos para los presupuestos generales del 19, se establecía en el punto 9.4 la ley de modificación de las haciendas locales, precisamente, y la creación de un fondo para los ayuntamientos, pero de esto nada, nada de nada, ni en el 19 ni en los posteriores. Insisto, de nuevo, desidia y problemas sin resolver. Y lo que tiene que hacer la señora ministra Montero, además, es plantear un verdadero plan de financiación para los municipios, en las líneas propuestas por la Comisión de Expertos y que nosotros también compartimos. Y además alcanzando amplios acuerdos en un tema tan importante, tan primordial. Muchas gracias, señor Martínez. Muchas gracias, señora Morán. Miri, en relació a la inconstitucionalitat de l'article 220.1 a l'estat de lo que l'estat i és de la Generalitat i que és de la Generalitat, decirle que en este sentido incurre en un error, ya que lo que está declarado inconstitucional es parte del artículo 218, que por mucho que se parezca al artículo 220, que está vigente y activo, y es que al que nos referimos no quiere decir que no se aplique. Si usted no está de acuerdo en cumplir con el Estatut de Cataluña, no es problema nuestro, ¿no? Pero no tiene nada que ver una cosa con la otra. Y al compañero de Ciudadanos, pues recordarle que esta moción no va sobre un gobierno del Estado ni un gobierno de coalición. Esta moción va concretamente para exigir una futura ley de haciendas locales que permita ese financiamiento a los municipios. Ya está, gracias. Molt bé, moltes gràcies. Doncs, no hi ha tercer torn. No, ja està, són dos torns. Molt bé, doncs amb l'abstenció d'Esquerra, el vot contrari de Ciutadans i el vot de... Abstenció, perdó. L'abstenció també de Ciutadans i el vot favorable de la Cançó en Comú i PSC i el grup proposant s'aprova doncs la moció. Sí, sí. Bueno, pues m'havia oblidat, disculpeu, moltes gràcies a l'equip de Viladecans en Comú, al PSC, per donar-me a Podemos aquest suport. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem doncs ja als punts de pregs i preguntes. Per escrit tenim preguntes en primer lloc d'Esquerra. Té la paraula senyora Morant. Bé, passaré a resumir directament els acords que demanem amb el PREC, que és estudiar les zones no il·luminades i posar-hi remei d'una manera urgent. Realitzar un mapeig conjuntament amb associacions femenines i de veïns de cada barri sota la perspectiva de gènere, on incloure rutes segures per promoure l'exercici físic a la ciutat, camí de les Filipines, rutes de Sant Ramon, parcs i àrees d'esbarjo de gossos i fer-ne difusió. Realitzar un correcte manteniment dels arbres que molts cops bloquegen l'emissió dels llums dels fanals. I actualitzar a la web de l'Ajuntament amb dades actuals del municipi, ja que les que hi ha encara no estan actualitzades. Gràcies. Té la paraula el senyor Sánchez. Gràcies, senyor alcalde. A la primera pregunta que hace la señora Morán, informarle que el Ayuntamiento de Viladecans realiza controles lumínicos anualmente para mejorar la situación de las calles de nuestra ciudad. Una vez detectamos las carencias, se valora en la mejor solución y su valoración técnica, tanto técnica como económica,
para resolverlo. En este sentido, depende mucho de la complejidad y es por esto que puede tardar más o menos en resolver el problema. Informarle, por ejemplo, que en el 2020-2021 se han realizado, pues por ejemplo, en la zona de alumbrado de la explanada de Mossos d'Esquadra, se hizo una zona que conjuntamente con la Asociación de Vecinos tuvimos esa conexión que nos dijeron que tenían pues, esa problemática en esa zona que se había habilitado para aparcamiento después de las obras del hospital y se hizo toda la zona una eliminación importante que ahora pues, hay una visión importante en esa zona. También se ha hecho un refuerzo en alumbrado en la Plaza Libertad y se ha realizado la sustitución de 61 unidades de luminarias en el barrio de Marrates. Informaré también, por ejemplo, que en el 2021 tenemos previstas la sustitución de 959 luminarias antiguas y las vamos a pasar a LED, ¿vale? Y se realizarán intervenciones puntuales tanto en la Avenida Central de Rosa, que se darán sustituciones de farolas, como también se actuará en la calle Ginesta. En su segunda pregunta, informarle que dentro de las tareas de elaboración del plan director del alumbrado que está realizando en estos momentos, están incluidos los criterios para elaboración de recorridos seguros con perspectiva de género, tal y como viene recogido en la línea estratégica del plan de la igualdad del Ayuntamiento de Viladecans. Como ya son conocedores, del año 2018 se ha realizado una marcha de exploración en los entornos de las zonas de ocio y espacio público coordinado con el colectivo Punchis y con las participaciones de mujeres del municipio. Esta línea durante 2022 está previsto iniciar un estudio de diferentes recorridos de la ciudad en base a estos criterios definidos y se realizarán reuniones con entidades para trabajar conjuntamente este documento. A su tercera pregunta, sobre el mantenimiento de árboles que son los que tapan la entrada de luz a las zonas peatonales, informarle que periódicamente hacemos unas revisiones sobre estas zonas donde el arbolado tapa, digamos, la luz que llega a las zonas peatonales y se intenta en todos los medios buscar alternativas siempre y que el árbol nos ayude, pues, se pueda hacer esa limpieza interior para que entre iluminación. Sobre todo se hace también mucho en las zonas donde el árbol entra en zonas de fachada de edificios. A su pregunta de actualizar la web del Ayuntamiento, informarle que desde el área de Espai Públic hemos trasladado ya su petición al departamento correspondiente. Y me parece que ya están. Bueno, ¿alguna cuestión más, señora Morán? Sí, gràcies, senyor Sánchez. Nosaltres és que ens hem estat mirant el ple tècnic de la nova licitació, no? del manteniment de l'enllumenat públic i, per exemple, trobem a faltar doncs, que sol·liciti per la zona d'esbarjo dels gossos del Parc de la Marina, que està completament a les fosques, a la plaça Europa, la zona de darrere del CAP, hi ha tota una zona de parc que no està il·luminada. Vull dir, ja hem dit que ja diem en el nostre prec que sabem que s'està fent aquesta licitació nova, que s'està fent aquest mapeig i que s'està fent aquest estudi. No teníem constància d'aquesta visió, no? Que ha dit amb aquesta entitat. Però bueno, per això dèiem que aprofitant, no? que s'està traient aquesta licitació, incloure totes aquestes mesures que nosaltres trobem a faltar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, informar-li que, per exemple, en la zona del barri de Gossos del Parc de la Marina
tengamos en cuenta que es una zona, digamos, inundable. Es una zona de barrio que se utilizó en un principio porque era una zona bastante amplia para que se pudiera utilizar de zona de barrio de abusos, pero, claro, la problemática allí sería de trasladar allí una zona lumínica hasta allí abajo. Es una zona, digamos, extra que se hizo y se puso para la zona del barrio de Abosus, pero es una zona que se llama un complejo y dificultoso poner allí unas tomas de luces. Bueno, muchas gracias. Pasaría Mara a las preguntas de Ciutadans. Gracias. Dos cuestiones. Bueno, es un hecho que la deficiente iluminación o la falta de la misma en algunas zonas de la ciudad nos preocupa y mucho a los vecinos de Viladecans. No solo es un tema de falta de servicios a la ciudadanía, sino también un problema real de falta de seguridad en la vía pública. Podríamos concretar alguna zona más, pero queremos remitirnos de nuevo a la Plaza Europa, que ya en enero de este año les reclamábamos su mejora en este sentido. Esta plaza sigue sin iluminación suficiente y es un paso obligado entre dos áreas importantes de la ciudad. Desde el Grupo Municipal de Ciutadans, en Viladecans, nos gustaría saber qué líneas de actuación tienen previstas para resolver este problema en toda la ciudad. Aparte de las renovaciones de contratos de mantenimiento, ¿tienen prevista alguna inversión para la mejora global de la iluminación en la ciudad? Y respecto a la Plaza Europa en concreto, ¿son conscientes del problema de iluminación que además empieza a derivar en inseguridad, según nos trasladan los vecinos? ¿Se prevé alguna mejora inmediata? La otra cuestión hace referencia, bueno, hace unos días pudimos analizar el informe sobre el índice de satisfacción municipal, es decir, lo que le preocupa a los vecinos en los distintos ámbitos de la ciudad, y nos llamó la atención, aunque no nos sorprendió, un dato. Las dos cuestiones que mayor importancia tienen para los vecinos y que les ofrece menor satisfacción son la limpieza y la seguridad ciudadana. Respecto a esta última, la seguridad ciudadana, que dicen los vecinos que les preocupa, desde Ciutadans nos gustaría saber qué opinión les merece este dato del informe y qué valoración hacen del mismo y en qué medidas, en qué acciones está trabajando y qué tiene pensado implementar este equipo de gobierno a corto y medio plazo. Bien, como si recordarán, en el pleno anterior desde Ciutadans presentamos una moción relacionada con la formación profesional en Cataluña y, como les dije en su momento, tras reunirme con la señora Navarro, hemos decidido presentar un ruego fruto de todo lo que se habló en esa reunión. Y lo que se habló en esa reunión fue un poco incidir en algo que es de Ciutadans, la verdad que hemos incidido especialmente en el plan de reactivación local, no sé si se acuerda, señora Navarro, que es en una prioridad, y es en la atención a la diversidad del alumnado, que en muchas ocasiones todos los miembros de la comunidad educativa nos sentimos indefensos ante la incapacidad de poder llevar a cabo todas las necesidades que requieren los alumnos, especialmente los de necesidades educativas especiales, por la falta de recursos. Situación que se acrecenta más en las etapas postobligatorias, incrementando, y todo esto lo que favorece es incrementar las desigualdades precisamente del alumnado. Entonces, en ese sentido, sí que, si les parece, leo el ruego que hemos hecho para que quede constancia. La atención a la diversidad del alumnado de los centros educativos, especialmente la atención al alumnado con necesidades específicas de apoyo educativo, a pesar de ser una prioridad para la comunidad educativa, se ve dificultada hoy en día por la falta de recursos humanos y de otros tipos necesarios para favorecer la personalización de los aprendizajes y, en definitiva, la inclusión. La insuficiente dotación de recursos en los centros educativos, así como la falta de previsión en las necesidades de atención educativa del alumnado por parte de la Administración, impide el despliegue del modelo de educación inclusiva y, por tanto, dificulta, lo que comentaba antes, la igualdad de oportunidades de todo el alumnado. Considerando esta realidad,
que sucede en muchos centros de nuestra ciudad, desde Ciutadans proponemos la creación de una mesa de trabajo en el marco del Consell Municipal d'Educació de Viladecans para elaborar una diagnosis de las necesidades y recursos necesarios para atender la diversidad del alumnado en los centros educativos de Viladecans con la participación de los representantes de la comunidad educativa de nuestra ciudad. Bien, muchas gracias. Tiene la palabra el señor Sánchez y la señora Navarro. Gracias, señor alcalde. Bien, a la pregunta de las líneas de actuación, informarle que estamos elaborando un plan de director del alumbrado de la ciudad, que será el documento que marque las líneas estratégicas de actuación de materia de mantenimiento, mejora y futuras acciones en esta materia. En su pregunta de mejora global a la iluminación de Viladecans, informarle que cada año realizamos inversiones en la mejora de las instalaciones, así como actuaciones en los puntos más críticos de la red del alumbrado. Respecto a la Plaza Europa, informarle que hemos realizado el proyecto de mejora de la plaza y estamos en los trámites administrativos. A la opinión que tenemos sobre el informe de satisfacción municipal, informarle que efectivamente el mayor grado de importancia de la ciudadanía de los temas valorados es la seguridad ciudadana con un 38%, que no significa que sea insatisfacción, pues la seguridad ciudadana en nuestra ciudad recibe una nota del 6,3, una valoración similar a la media de servicios municipales y del resto de municipios de Cataluña. Importancia no es lo mismo que insatisfacción y creemos que no se puede frivolizar en estos casos. La valoración que hacemos en esta aprobación ciudadana es positiva, aunque siempre tendremos margen de mejora. A la pregunta en qué medidas y qué acciones estamos trabajando, informarle que estamos trabajando intensamente en la aplicación de recursos humanos y técnicos para mejorar la continuidad de los servicios, siendo consciente de la complejidad y de los tiempos que requieren dichas mejoras. Como bien saben, las competencias de materia de seguridad ciudadana son de la Generalitat de Cataluña, en concreto de los Mossos d'Esquadra, y desde el Gobierno Municipal continuaremos trabajando conjuntamente con los Mossos d'Esquadra. Nada más. Bé, simplement dir que agafem el prec que comenta Ciutadans i que suposo que ja han rebut l'ordre del dia de la convocatòria del Consell Municipal d'Educació i ja hem incorporat aquest punt perquè crec que és un bon lloc on està representada tota la comunitat educativa de Viladecans doncs, per treballar aquest tema que és sumament important, sumament complex també i que necessita totes les mirades. O sigui que el dia 30 que tenim el Consell Municipal d'Educació en parlarem perquè era, bueno, tots estem allà representats. Bueno, ¿alguna palabra más? Señor de la Rosa. Sí, gracias. Solamente una cosita. Bueno, nos alegra el anuncio del plan director del alumbrado de la ciudad y obviamente pues ahí estaremos para aportar lo que sea necesario. También la voluntad de explicar estas cuestiones en un futuro. Ya nos anunciaron esta tarde que tendremos la posibilidad de sentarnos con ustedes y hablar este tema largo y tendido, del tema del alumbrado, lo cual también se agradece. Y la otra cuestión, no pretendíamos frivolizar con el dato, simplemente bueno, tratarlo aquí, hablarlo aquí y simplemente que compartimos ese dato, ¿no? Y si es una sensación de los ciudadanos que nosotros también tenemos y que no, pues, no es una sensación menor y no hay que despistarse de ella y trabajar. Gracias. Bien, muchas gracias. Pasaríamos ya a las preguntas orales. Señora Lligadas, señor Moixé, Montmany i Martínez. Bueno, senyora Lligadas? Jo faré un prec, no una pregunta. Com tots sabem, aquests dies torna a ser notícia la llengua, el català. La llengua torna a estar amenaçada per una sentència que es basa en una llei que ja està derogada i que hi ha actualment una llei diferent que expressa d'una altra manera l'utilització de les llengües a l'escola catalana. Com tots sabem, qui coneix la realitat educativa del país sap que en aquelles zones del país on la gent no utilitza a casa el castellà, doncs tenen més classes en castellà a les aules i en aquells territoris on el català no és llengua vehicular a les cases, doncs es reforça més el català. Per tant, tornem a tenir un debat absolutament innecessari, una amenaça a un consens que tenim com a país, i el que els demanem és que com a consistori continuïn vetllant per aquesta qüestió, continuïn compromesos amb el català, continuïn reforçant, perquè com hem vist també les dades són bastant alarmants,
perquè cada cop s'utilitza menys el català fora de les aules i fora de segons quins espais, i crec que hem demostrat al llarg dels anys que el català és una llengua, és un consens de país, és una llengua que ens diferencia com a país i per tant és un tret identitari molt important, i per tant els demanem que continuïn amb aquest compromís com a consistori i si cal reforcin per millorar aquestes xifres que malauradament van a la baixa. Gràcies. Continuo jo amb unes preguntes. Hem rebut queixes de les propostes i els acords que s'estan duent a terme a la Junta de Compensació del PEMU3, del Polígon Industrial Centre. Sabem que alguns membres de la Junta de Compensació, que són propietaris del 60% dels terrenys de l'àmbit, estan investigats per corrupció i tràfic d'influències, que el PEMU3 està dibuixat d'una forma que es garanteix que el 60% d'aquests terrenys pertanyi a pocs propietaris, i a més el 60% és el tant per cent mínim legal que es necessita per tirar endavant els acords de la Junta, i que per tant els propietaris petits potser no se'ls té en compte per aquestes decisions pel fet aquest, no? A més, aquests propietaris amb poc tant per cent s'hauran d'endeutar per fer front a l'obra, hauran de tancar l'empresa i no se'ls compensarà amb un espai equivalent per reprendre el negoci, sinó que se'ls vol compensar amb altres tipus d'immobles. I per tot això sol·licitem informació sobre els progressos de la Junta de Compensació d'aquest PMU. Volem preguntar en quin estat es troba la Junta de Compensació, si tots els membres de la Junta estan d'acord amb el que es va aprovant cada vegada que s'ha anat reunint la Junta, quin posicionament tenen en les votacions els propietaris amb el tant per cent petit de terreny a l'àmbit, per què es va triar la fórmula de Junta de Compensació en comptes d'expropiació, com sí que sembla que s'utilitza en altres municipis, tal i com va afirmar el senyor Enric Serra a la darrera comissió del Polígon Centre. I per últim, volíem fer una reflexió si creuen que aquesta Junta de Compensació és justa amb els propietaris que tenen un tant per cent del terreny inferior dins aquest PEMU. Gràcies. Bé, la meva pregunta va sobre que el ple de maig del 2018 ja van fer diverses peticions per a la millora dels carrils bici a la B204. Ens preocupa sobretot la seguretat dels ciclistes i vianants, concretament en el camí de les Filipines. Dir-vos, i perdoneu-me el meu excés de sinceritat, que el camí de les Filipines, per si no ho sabeu, és aquell camí que veu canviar el nom per un tema exclusivament de màrqueting, i que personalment penso que demostra el poc arrelament que teniu en aquest indret i el menyspreu que sentiu pels avantpassats. Bé, perdoneu aquest incís de sinceritat. El cas és que, d'ençà a la seva construcció, ciclistes i vianants es veuen obligats a compartir el mateix espai de pas, la qual cosa suposa un perill per un i pels altres. En aquell moment ens van respondre que aquest tram pertanyia a la Generalitat, ja que era qui l'havia construït, i que estava pendent de ser traspassat al municipi. Ara ja sabem que el traspàs ja s'ha fet. I per tant la pregunta és, hi ha cap projecte o proposta de projecte de millora de la B204 per a separar el carril bici de la vorera per a vianants? Que ens agradaria que ens el passéssiu i ens el féssiu arribar. I en qualsevol cas, també volem proposar les següents millores per, si hi ha aquesta proposta, incloure-les. La reinstal·lació de la barrera existent de protecció per les corbes, amb una ubicació correcta entre la carretera i el carril bici, amb caràcter urgent per evitar més accidents que els que ja s'han produït en aquesta zona. Incloure també la protecció a motoristes. Una major protecció dels ciclistes i vianants instal·lats a la resta d'aquest tram, un carril bici de 850 metres de longitud, una biona metàl·lica per recobriment de fusta. La instal·lació de senyals luminosos i flúors en els passos de vianants de la rotonda entre la B204 i la B220. Un augment generalitzat de la il·luminació del carril bici i la incorporació d'una font d'aigua potable a la zona de descans. Moltes gràcies.
Ens fan arribar que hi ha tres dies, fa tres dies que hi ha uns carrers a l'Alba Rosa que estan sense llum. Per això preguntem què passa, que cada vegada que plou hi ha aquestes apagades. Llavors, avui hem fet una declaració per soterrar les línies, però que mentre caldria exigir que les que hi ha es puguin mantindre. Gràcies. Gracias, señor alcalde. Bueno, en primer lugar, le queríamos preguntar al señor Sánchez que, por favor, si nos puede contestar por escrito a través de una llamada telefónica, que hace escasos días me puse en contacto con usted trasladándole mi preocupación por el estado de algunos ciudadanos que viven en máxima vulnerabilidad. Me dijo que la cuestión estaba controlada, pero le volví a preguntar, no me dijo nada más. Entonces, cuando pueda, por favor, nos informa al respecto, más que nada porque nos preocupa. Y otra de los ruegos que también queríamos hacer era precisamente al señor alcalde, al PSC, a que inviten a respetar las sentencias judiciales. Probablemente el mayor peligro del catalán, también mi lengua, sean aquellos que la imponen, precisamente el nacionalismo. Igual con incentivos también ayudaríamos a que más gente o los jóvenes, los revolucionarios, como usted hablaba antes, lo respetaran. Por encima de todo, sí que le pedimos que respeten la libertad de expresión y de utilización de una lengua de todos los ciudadanos de Viladecans y el resto de Cataluña, porque los territorios no tienen lenguas, sino las lenguas las hablan los ciudadanos. Gracias. Gracias. Tengo una pregunta. Mire, debido al aumento de precios que ha supuesto un incremento aproximado del 10% de los costes en la construcción, ¿sabemos cómo afectará esto a la urbanización del sector de Llevant? ¿Qué ocurre con las ventas que se han podido realizar ya bajo plano? Pero bueno, aunque se retrase la construcción de las viviendas, ¿se llevará a término el vial que debe descongestionar de tráfico las calles paralelas a la Riera de Sant Climent? Gracias. Molt bé, moltes gràcies. Només dues acotacions abans que responguin els meus companys, el senyor Calle, em sembla, el senyor Sánchez i ja està. Només dir, el camí de Filipines es diu camí de les Filipines, senyor Montmany, i la carretera de la Vila es diu carretera de la Vila. La carretera de la Vila i el camí de les Filipines, que no arribava a les Filipines, es diu camí del mar per votació popular. Li dic perquè cuidi una mica el llenguatge que utilitza quan diu les coses. En relació a les sentències, lògicament l'Ajuntament respecta totes les sentències i amb el tema de la llengua nosaltres, doncs, lo dicho y lo contrario. Respetem tant l'educació en català com lògicament el castellà, que és la meva llengua materna, per exemple, i per tant, en aquest sentit, no poden tenir cap problema. No li parlo de més, si volen respondre a vostès. Bien, gracias, señor alcalde. Yo lo primero que es pedir disculpas, señora Torres, porque es que se me ha ido totalmente de la cabeza. Y no se preocupe que en cuanto pueda, lo tengo apuntado ya, nos sentamos y hablamos de lo comentado. Perdone. Sí, contesto yo la pregunta de la señora Moisset. A ver, nosaltres en el PMU3 el que contemplem i el que treballem és el planejament, que és el que estem ara treballant. Com sabeu, vam aprovar inicialment abans de l'estiu i ara estem treballant a l'aprovació provisional, que estem a l'espera de rebre els informes sectorials per poder passar-ho per ple una altra vegada. Perdó, una altra vegada no, per passar-ho per ple l'abans possible. En quant a les preguntes diverses que m'ha fet sobre la Junta de Compensació, jo entenc que la Junta de Compensació és la manera més viable de fer aquest tipus de desenvolupament pels timings, que són més ràpids, i perquè així ho decideix també la propietat reparcel·latòria. De totes maneres, totes les altres qüestions que ha preguntat de decisions i de votacions, doncs farem la consulta, perquè lògicament no les tinc aquí, i li farem arribar. Molt bé, doncs...
Perdó. Amb això acabaríem les preguntes i passaríem al ple, a la Junta General de la Societat Privada Viladecans Empreses Municipals, que saben que hi ha un únic punt, que és la substitució de la senyora Torres pel senyor de la Rosa, en virtut de que passa a ser ella el portaveu del grup i, per tant, és el cessament i designació d'un membre del Consell d'Administració. Aquí la votació dels grups, bueno, no sé si volen parlar, és bastant clar, és obvi el punt, no té moltes aristes. Algun que vot? Votem tots en contra, no? Això? Sí, sí, són les coses que hi ha. Menys ell. Molt bé, per tant, entenc que votem a favor, els altres grups també. Molt bé, doncs queda aprovat, per tant, per unanimitat aquest punt i amb això sí que ja acabaríem el ple. Moltes gràcies a tots i a totes.